No calen gaires presentacions perquè tothom el coneix, però deixeu-me dir quatre coses. Una és la presentació que ell ens ha portat, i és que, com tots sabem, és periodista, és fundador del diari Ara, o director fundador del diari Ara, és llicenciat en filosofia, va ser professor de comunicació a la Universitat de Barcelona i de ràdio a la Universitat Ramon Llull Blanquerna. Director i presentador del programa Eduqueu les criatures, a Catalunya Ràdio, Quit va parir, a TV3, actualment és col·laborador del programa Por Hoy a la cadena SER, és autor de llibres com Educar millor, Entendre el món, Criatura i companyia, entre d'altres. I ara és productor executiu de l'APM, TV3. APM, TV3. Tot i que fa molt temps que es dedica a fer xerrades per pobles i ciutats d'arreu del món, fa una estona ens deia que se'n va a les Amèriques també, et fa xerrades sobretot del món de l'educació, com a pare, com a filòsof, com a ciutadà del món, que pensa que l'educació és el pòsit més important que podem tenir per fer un món millor. Nosaltres, tot i que l'educació hi sigui present, li demanàvem que ens fes també una xerrada sobre, com a expert que és, sobre com comunicar millor, com comunicar per arribar al cor de les persones, que una mica és el que ell aconsegueix amb tots nosaltres. És que em feia gràcia llegir una columna seva, que és possible que alguns de vosaltres l'hagiu llegit, però és una columna que a mi m'agrada molt i com que em sembla que ve el cas, doncs em feia gràcia llegir-la. Es diu "Escriure és el que s'assembla més a pensar" i la va publicar el dia 7 de febrer d'aquest any. Sí? Diu... El dia no el recordo, però és meva, sí, és meva. Diu, sempre porto una llibreta a sobre. Em tranquil·litza saber que, si tinc una idea, la podré apuntar. Després no m'entenc la lletra, o m'adono que la idea no valia gran cosa, però almenys me n'he desfet en el moment. Les busco boniques, les llibretes, i les guardo totes, un cop guixades, per si de cas. Me'n vaig comprar una, de negre, que a la portada hi diu que escriure és l'activitat més semblant a pensar, molt més que parlar. No he comprovat si això té cap base científica. He preferit creure que és veritat. M'agrada que ho sigui. I com que està escrit en lletra d'impremta, sembla més veritat i tot. En el meu cas, s'acaba confonent tant pensar i escriure que a vegades, quan em passa una cosa i mentre penso com ha anat, ja començo a redactar mentalment 1.750 caràcters, la mida d'aquesta columna, que després més hauré de picar l'ordinador. Si el pensament funciona, ja surt amb inici i final. La meva vista comença a fallar. Si el pensament funciona, ja surt amb inici i final. El més misteriós és que mai no saps si agradarà, si connectarà. A vegades n'estàs molt content i no té cap ressò. D'altres no sembla gaire rellevant i la peça circula pels grups de WhatsApp, que són els nous suros compartits, on la gent penja els articles que retalla. Un cop ha passat, no costa gaire entendre per què aquell article ha tingut algun efecte. Solen ser els que contenen veritat i la traspassen. Sembla tant que parlis de tu com parles dels altres, els interpel·les. El misteri d'abans de no saber què pensaven els lectors devia tenir el seu què. Però ara, tenir tantes respostes, tants comentaris, que això condiciona com escrivim què diem. Però visc com una sort immensa poder compartir batalletes i tenir molts... no ho veig. Molts retorns en directe sobre què provoquen en els lectors. I penso que escriure és pensar, és bo pensar com escrivim i escriure com pensem i escriure la veritat. Suposo que per tot això és que ens agrada tant llegir i escoltar Carles Capdevila. Bueno, em poso aquí davant perquè veig majoria de dones i per tant dedueixo que esteu aquí pel meu cos i us l'ofereixo sencer. En tot cas, gràcies per convidar-me. A mi m'agrada molt xerrar
i m'interessa molt ser aquí, tot i que no us conec i tot i que sé que heu fet, heu tingut sessions més expertes. Jo us vull parlar, no m'han donat una hora, vull dir que estareu estona aquí, que agafeu-vos-ho bé això. Us vull parlar amb la meva llibreteta, que és comprada d'aquest matí, vull dir que... Doncs us vinc a parlar d'algunes idees que tinc jo sobre el món actual, sobre la comunicació, sobre l'aprenentatge, sobre la formació. I la primera prèvia que us he de fer és que jo sóc una persona molt optimista, per tant, tot el que us diré aquesta estona és... Jo m'ho crec que és veritat, diguem, és la meva veritat, ja que parlàvem de la veritat, però és la versió d'un optimista. És a dir, jo tinc proves que sóc un tio optimista, és a dir, jo tinc 4 fills i estic content, vull dir que estic content, de veritat. I 2 són adolescents i alguna estona estic content, no? Vull dir que... I fa 5-6 anys vam muntar un diari, quan em deia que era una bogeria muntar un diari, i ha sortit bé, és a dir que... I no hi va haver ningú al món, vaig voltar per tot el món, al Guardian, al Libertat, a tots els diaris del món, a explicar-los, i tothom ens acompanyava el sentiment, eh? Tothom ens deia, esteu bojos, no hi ha cap possibilitat, no sé què. Per tant, fins i tot em considero un optimista basat en fets reals, és a dir, jo... He fet algunes bogeries, com tenir 4 fills, a muntar un diari, i no m'ha anat malament. És a dir que... Bueno, els adolescents ara no em suporten, però bueno, ja estan a punt de marxar de casa, per tant, ja... s'acabarà, no? I... Però no acaben de marxar, però bueno, en tot cas... I ara, fa un any que tinc un càncer i per tant estic sotmès a proves i per tant ara el meu optimisme està sotmès a prova dura, diguem-ne, una prova real. I també vaig més o menys, ja dies de tot, però vaig intentant buscar en l'optimisme una manera de conviure. I perquè crec que l'optimisme és sempre recomanable, sempre, i quan van mal dades és imprescindible. És a dir, jo crec que sempre és la millor opció, però quan van mal dades crec que és l'única, diguem, no? I després això és molt discutit, i per això faig aquest preàmbul, eh? Gent que diu, no, els optimistes sou ingenus, els optimistes és un idiota que es pensa que, ah, ja, ja, jo sóc realista, jo sé que tot és una merda, bueno, a mi no m'interessen, és a dir, els realistes els trobo uns emprenyadors, una gent, intento fugir d'ells, perquè són una gent que pensen que tot anirà malament, i després, com que tenen orgull, intenten que vagi malament, és a dir, que... I aleshores, els que pensem que anirà bé, com que tenim orgull, intentem que vagi bé. I aleshores, hi ha un tio que pensa que anirà malament, i que el que sigui, vas veure una pel·lícula amb ell i diu, ui, no m'agradarà, no m'agradarà, i veus que està content de que no sigui bona la pel·lícula, perquè diu, veus, jo tenia raó, penses, no vull anar-hi amb tu, és a dir, no vull anar-hi. Per tant, jo fa temps que intento fugir dels emprenyadors, aquesta mena de gent que té aquesta arrogància, jo tinc la raó, el món és una merda, perquè a més, l'ara existeix, és a dir, que són els que em deien això és impossible, us la fotreu, no sé què, i existeix. És a dir, que tinc proves, no?, de que l'optimisme a vegades funciona i, si més no, és una opció interessant, no? La segona cosa és que estem en un moment molt complicat, és a dir, ara us explicaré tots els motius per ser pessimistes, i a més és un moment complicadíssim. Per vosaltres també, és a dir, és un moment en què tu dius uns pobres tècnics i dinamitzadors del català, per favor. El 2016, amb aquest món global, que tot es diu storytelling, és a dir, que no hi ha una paraula en català enlloc, diguem-ne, vull dir que tot... Doncs realment és perquè plegueu, perquè marxeu. Vull dir que jo trobo que convèncer algú que el català té sentit el 2016, realment ho trobo meritori, és a dir, esteu bastant fatal, ja se us veu, no? I formar en aquests moments és molt complicat, perquè el món en aquests moments, la formació està en crisi absoluta, és a dir, l'escola està en crisi, l'aprenentatge està en crisi, amb una crisi que jo en soc fan, perquè crec que és una crisi de creixement pur, diguem, jo estic, amb això sí que no tinc cap dubte, que estem en el millor moment de la comunicació i el millor moment de la formació i el millor moment de l'aprenentatge, el que passa és que és un moment que invalida com ho estem fent, és a dir, passa una cosa, igual que em passava quan vaig muntar el diari, que em vaig cansar d'explicar-los als redactors cada dia, que és, mireu com ho fan els altres i no feu com els altres, és a dir, per tant, estem en un moment de canvi tan gran que si t'aixeques al matí i fas el mateix que feies fa 10 anys, només tens una certesa, que estàs rotundament equivocat. És a dir, que no saps què has de fer. Jo, per tant, què heu de fer? No en tinc ni idea. Què no heu de fer? Sí. És a dir, el mateix que feia jo fa 10 anys. És impossible. Si algú en pretén ensenyar, o dinamitzar, o animar, o motivar, o comunicar, el que vulgueu parlar avui, igual que fa 10 anys, realment és que no ha entès què ha passat aquests 10 anys.
12, diguem. Els últims 12 anys ha passat la cosa més bèstia de la història. Per mi, eh? A mi la meva passió és comunicar, eh? Vull dir que el meu tema és la comunicació. Fa 12 anys, el 2004, va passar una cosa que s'ha definit tècnicament com el renaixement del món 2.0, no? I li van posar aquest nom, que és que un tio va inventar Facebook i un altre YouTube, diguem, no? Hi ha gent que diu, no, però ja hi havia internet, però internet estava bé, diguem, però internet era una cosa que al final no deixava de ser una extensió dels monopolis que hi havia. Els monopolis que hi havia eren uns monopolis basats en què el poder tenia les eines per comunicar. I els ciutadans callaven. És a dir, fins als anys 90, fins que apareix internet, els rics, els poders, els polítics, no sé què, i després per extensió els mestres, els metges, els periodistes, els delegats, d'això tenien un poder absolut. I això s'acaba el 2004. És a dir, fins al 2004 els pacients ens preníem el que ens receptaven els metges. Sembla mentida, eh? Això passava. Ara no. Ara el metge recepta una cosa i dius, bueno, espera't un moment, vés a saber si això és culpa d'una indústria farmacèutica que t'ha subornat. Jo ara ho decidiré. Tu ho receptes i espera't un moment. I abans, abans tu sabies el que t'ensenyava el mestre. I ara dius, un moment, que jo puc copiar el Rincón del Vago, puc enganxar-ho, puc tenir la Wikipedia, no sé què. I abans els periodistes deien, això ho has de saber i això no. I ara hi ha Wikileaks, Panama Papers, no sé què, és a dir, ara és camp i qui pugui, ara és un batibull absolut, diguem, no? Ara és una cosa en què tot, i això neix el 2004, és a dir, el 2004 tots els ciutadans tenen una eina per comunicar. I apareix això que esteu ara, que a mi m'encanta, que és aquesta gran confusió, és a dir, no hi ha un moment més incòmode que viure, que és el 2016 a Catalunya, diguem, és el moment més incòmode, perquè en aquests moments, la veritat que és? Ni idea, és a dir, el metge que m'ha receptat aquest matí un antibiòtic, per què ho ha fet? Ni idea, és a dir, tinc molts dubtes. De fet, fixeu-vos que és un moment en què tenim més informació dietètica, més dietes, més dietistes del món, més analítics, i creix l'obesitat infantil. Es dispara, eh? A més. És a dir, és un moment d'una confusió total. És a dir, tu em dius, hi haurà un moment en què ho sabrem tot sobre l'alimentació, sabrem exactament cada aliment, el que provoca, tot, i ens engreixarem com porcs tots, diem. És a dir, això és una idea que tu dius, no passarà, això. Tenim el moment com ara, que tenim més informació que mai, pedagogia, psicologia, psicopedagogia, neuròlegs, neurociència, ho sabem tots sobre el comportament del cervell, això, i tenim uns pares patètics que fem pena, que no sabem dir que no a un nen, és a dir, que sobreprotectors, és a dir, el moment de màxima informació sobre l'educació, és a dir, és brutal. I per tant, motius per desanimar-se són tots. Jo crec que els col·lectius que més motius tenim per desanimar-nos som els metges, els formadors, mestres, els periodistes, els que teníem un monopoli. Teníem un monopoli. I jo els dic, els periodistes molt, sobretot, eh? No els hi caig gaire bé, però els hi dic, sempre dic que esteu enfadats, dieu que el periodisme està en crisi i tot això, perquè tu estàs en crisi. El periodisme no està en crisi. Hi ha més eines que mai, més digitals que mai, més blogs que mai. Ara, és impossible, és a dir, Fernández Díaz van sortir unes gravacions, la París, la Vanguardia, tots els diaris no van treure res, és a dir, encara hi ha diaris que diuen, no ho traurem, perquè no ens interessa, però tots els digitals surt, tot surt, i al final, al cap de dos dies em ve de parlar. Diguem, ara és impossible ja que un diari pugui amagar una cosa. Ara, com que tots donem la nostra versió, com que hi ha mil blogs i això, ja no saps què passa. I a més es confon. Jutgem igual un tio que ha estafat 3.000 milions que un regidor d'un poble que amb una visa va pagar un sopar, és a dir, té una confusió tan gran i tothom ho utilitza tot, que nosaltres mateixos avui estem enfadats perquè el rato ha robat 13.000 milions i perquè el regidor de Centelles va pagar un sopar amb una visa, no? I estem igual d'enfadats, diguem, és a dir, perquè i a més no sabem ben bé si és veritat, eh? Perquè això ho ha tret, no, és inventat el cas, eh? Centelles al poble del costat i no sé res, vull dir que no ha passat res, eh? Vull inventar un lloc i va sortir Centelles, però estic una mica de mania, però no ha passat res. És que és el poble del costat, clar, però no ha passat res, diguem. El que dic és que hi ha una confusió total, no? I aquesta confusió jo la celebro com un èxit de la societat. Crec que en aquests moments tots els adults som adolescents. És a dir, crec que fins al 2004, sobretot fins que neix el 2.0, els metges ens tractaven a nosaltres com a nens. Et deien, pren-te això i calla. És més, faré mala lletra a les receptes. Saps? O sigui, mira si em preocupes tu,
que faré mala lletra. I ja s'ha espavilat el farmacèutic. No vull ni que ho entenguis. Tu saps, tu ves amb un paper que jo faig amb mala lletra expressament, perquè tu me la sues, és a dir, tu m'importes tan poc, tinc un respecte tan gran per tu que et faig mala lletra amb la cosa que et curarà, saps? Això és una cosa entre jo i el farmacèutic, no? I els periodistes també anaven pel món fent uns diaris i dèiem, això, ens cridaven i ens deien, això la gent no ho entendrà. I dèiem, pobra gent no ho entendrà, això no els expliquem. I per tant, així va anar, diguem, així ha anat, la complicitat dels poders periodístics, no sé què. I els mestres tenien un poder que és que jo, per exemple, aprenia el que volia, jo vaig aprendre el que volien els meus mestres, el que volien i podia. Fixeu-vos si és bèstia que jo sóc d'Australis de Balenyà, el poble al costat de Centelles, no? I jo tinc 50 anys, ara en faré 51, més que bé. I per tant, jo sóc una persona dels 65. Jo, si l'any 75, jo amb 10 anys, un dia m'aixeco i dic, m'agradaria tocar l'ukelele, no? Per exemple. No? La meva carrera d'ukelelista hauria durat 10 segons, és a dir, hauria dit, papa, m'agradaria tocar l'ukelele, i meu pare em diria, calla. És a dir, fins aquí la meva carrera d'ukelelista. És a dir, jo vaig deixar en un món en què l'únic que t'emprenia és el que et deien a escola. Els meus pares són els millors del món, amb diferència, els adoro, però són gent que no té cap estudi, són un fuster, una mestressa de casa, a casa no hi havia llibres, per tant, els mestres eren l'hòstia, eren savis, no? És a dir, jo no vaig sortir d'hostalets fins que vaig venir aquí a Barcelona, per tant, jo a l'escola a mi m'impressionava, eren uns senyors molt savis, que el que ells m'ensenyaven jo ho aprenia, i m'explicaven que el món era molt gran, em feien llegir llibres, i jo descobria la literatura, i pensava, hòstia, quin món més fantàstic, no? Però aprenia el que volien els meus professors. Ara, un nen de 10 anys, imagina que tenia un fill de 10 anys, s'aixeca aquest matí i diu, m'agradaria tocar l'ukelele, i posa ukelele a Google. No cal que posi ukelele, només que posi una U i una K, o una O i una U i una K, o una U i una Q, és a dir, o qualsevol cosa que comenci per ukelele, Google diu, vols dir ukelele? Perquè Google ho sap, no? I al cap de 0, podeu comprovar-ho, 0,16 segons, 0,16 segons t'ofereixen. Amazon t'envia un ukelele en 24 hores a casa. Vídeos tutorials de com tocar l'ukelele. Els millors concerts d'ukelele, les millors partitures d'ukelele. I l'Associació d'Amics de l'Ukelele de Nova Zelanda, clica aquí, per tant, un fill vostre de 10 anys, aquest matí s'aixeca dient m'agradaria tocar l'ukelele i demà té un ukelele a casa i aquesta nit pot haver estudiat vídeos boníssims, per cert, els vídeos tutorials s'aprèn moltíssim, si els vídeos tutorials són millors que la majoria de mestres, diguem, perquè s'adapten al teu ritme, és a dir, pots parar, recular, és a dir, un mestre va parlant, no? I en canvi el vídeo tutorial els fa gent molt bona i para, posa un exemple, torna, per tant, tu vols aprendre, hi ha una cosa que es diu Khan Academy, no? Hi ha una cosa que va muntar un tio, crec que és de Bangladesh, als Estats Units, vídeos sobre àlgebra inicialment, geometria, que gent que s'havia preparat per anar a Harvard preferia aquests vídeos que el professor de Harvard, perquè són uns vídeos que estan molt ben fets, ell parlant amb una pissarra i tot, però que s'adapten al teu ritme, no? Per tant, clar, jo puc estar enfadat perquè el 2016 qualsevol nen pot aprendre a tocar l'ukelele al món sol. Puc estar enfadat que tothom pot muntar un mitjà digital? No, ara, com a periodista, em fot, clar, és a dir, com a periodista, i a mi m'ha tocat ser director de l'Ara, ara ja no ho soc, però quan era director de l'Ara, en un moment en què era emprenyador, ser director, perquè estava discutit pels poders i pels lectors. I cada matí rebia les bronques de dalt, les de baix, les del costat, les de no sé què, és a dir, que és un món molt, per resumir-ho, la paraula per mi és incòmode, és a dir, viure aquest moment és incòmode. Imagina't ser metge. Nosaltres, una vegada el pediatre va venir a casa, nosaltres tenim un servei de pediatres d'urgència a través d'una mútua, perquè tenim molts nens, no? L'amortitzem bastant, no? I un dia va venir un pediatre, que el meu fill petit tenia febre, i va venir un pediatre, i no se'l va mirar gaire, i va dir antibiòtics, no? I vaig a la veu d'hora i vam dir, no li donem, perquè no se l'ha mirat gaire i donen masses antibiòtics. Pensem, nosaltres, que no, per cert no som metges ni res, més o menys hem llegit que donen masses antibiòtics i això, i a vegades ha passat que ens han donat un antibiòtic, no li hem donat i no ha fet falta, diguem, perquè a vegades no hi ha infecció i el metge és més conservador i de seguida dona antibiòtic. I aquest metge realment no se l'havia mirat gaire. I vaig dir, no li dono. I l'endemà tenia més febre, no, el meu fill, i vaig trucar una altra vegada, perquè tenen molts metges i tot. I és el primer cop a la història que va venir el mateix, no? Va venir el mateix. I em va dir, ja vaig venir, i dic, sí, diu, que és un altre nen. Dic, no, mira que en tinc, però
Dic, és el mateix, no? I diu, i què passa? Dic, que té febre. Diu, com va l'antibiòtic? Dic, no, no li he donat. Diu, i què faig jo aquí? Dic, no ho sé. Dic, no sé ni què faig jo aquí. I es dissegui un moment, i es explica el món 2.0, no? El 2004, la incomoditat d'aquests temps de transformació i tot, i diu, sí, sí, però què passa? Dic, ser metge és molt emprenyador. La meva mare feia, obeïa cegament aquest metge d'Hostalets, que per cert feia mala lletra, però l'obeïa, diem, no? I es podia equivocar, però estava tranquil·la. Si anava malament, era culpa del metge, diguem-ne. Ara, aquests adolescents, que som tots els adults empoderats, que tenim Facebook, Twitter, no sé què, mirem a Google i tot això, decidim nosaltres que no li donem, després tenim por, i després truquem, i després no sabem si donar-li. I em va dir, bueno, sí, sí, ja ho he entès, però jo què faig? Vaig dir, és que ser metge és molt difícil, però ser pare és pitjor. Perquè a vostè no li faig cas, però és que jo estic de cop estic fent de metge. I diu, sí, sí, però què faig? Dic, per un moment, dic, estem decidint-ho, no, això? I al final dic, sap què podria fer? Miri-se'l bé. És a dir, escenifiqui. Ho dic amb tota... ara em sap greu que rigueu, ho dic amb tota la serietat. Et dic, comuniqui bé. És a dir, convenci'm de que el meu fill té una infecció. Perquè què va passar ahir? Que vostè no em va convèncer. Per tant, dic, agafi una llanterna, una cullera, saps? Fins que el nen tingui arcades de la cullera, fins que el nen faci... Saps? I digui, oh, quina infecció més gran que estic veient. I si fem un tracte, quan vostè digui això, jo li donaré l'antibiòtic. No? Això és una exageració, eh? No va anar així. Dic que la meva idea, la meva conclusió és, què necessito jo? Puc prescindir dels metges? No. Què necessito? Metges que comuniquin bé. Què es comunica bé? Convèncer l'altre. Què és una comunicació eficaç? Per mi, només hi ha una resposta, eh? Una comunicació eficaç és quan l'altre t'ha entès. Receptar un antibiòtic és una comunicació eficaç? No. Tu ets metge? Sí. Veus una infecció? Sí. Què és comunicació eficaç? Que el nen es prengui l'antibiòtic. La comunicació no s'acaba quan ho has dit, s'acaba quan t'han entès, és a dir... Jo soc metge. No, jo li he dit, ell no ha volgut. No, no, perdoni. La seva feina com a metge és que el nen es prengui l'antibiòtic. Per tant, miri'm, em veu amb cara de dubtes? Digui'm, no ho dubti, eh? Soc metge, eh? Hi ha una infecció aquí, eh? És a dir, sisplau, prengui l'antibiòtic. Si té algun dubte, digui-m'ho i jo li resoldré el dubte, però jo marxo d'aquí i quan jo marxi, vostè baixarà baix, comprarà Aumentine i li fotrà a la boca del seu fill amb una xeringa. És a dir, això acabarà aquí. El moment que la xeringa entri a la boca del seu fill, aquella comunicació haurà acabat. És a dir, vostè, jo hauré dit una cosa, vostè l'haurà entès i haurà actuat en conseqüència. Per tant, quan els metges feien mala lletra, s'estaven portant molt malament, diguem, eh? Perquè fer mala lletra no és voler que t'entenguin, eh? És voler que no t'entenguin. Vull dir que... I per tant, tenim motius per sospitar els metges, clar que sí. I els periodistes, clar que sí. Perquè han abusat dels poders. No tots, no, però alguns sí. Vosaltres penseu que sense la lluita dels ciutadans hi hauria el respecte que comença a haver per la lactància materna, no. Jo tinc 50 anys, jo la meva mare no em va donar el pit. La meva mare la van estafar, diguem, un metge li va dir que el seu pit, la seva llet no era bona. A l'any 65 els deien a les dones, la teva llet no és bona, dóna-li un biberó. Això ho feien induïts per una indústria que casualment feia llet en pols. I que durant anys va enganyar a totes les mares del món dient-los que la seva llet, que és el millor invent que hi ha a la humanitat emocionalment, per les defenses i tot, que la seva llet no era bona. I per tant, jo penso, prefereixo viure ara. Ara és un caos total, però ara, si un metge et diu que la teva llet no és bona, surten unes dones de la lactància i et foten una manifestació davant i treuen la teta allà i es munten un sarau, que hi ha gent que, ai, són radicals. Bueno, però escolta, gràcies a aquestes radicals, ara ja ningú té la poca vergonya d'intentar donar un biberó allà a l'hospital amb un nen, dir-li, ai, que no, perquè això ha passat fa 20 anys, quan la meva filla va néixer, que encara a l'hospital deia el segon dia, ai, no s'agafa prou, li foto el biberó. I no saps si era perquè eren incompetents o perquè les havia subornat algú, tant més. Però en tot cas, el que feien era una cosa que jo em sap molt greu. Jo encara no he recuperat, no m'he mamat, encara tinc un trauma amb això, és a dir, que jo encara... I a part, jo ara que estic malalt, m'aniria molt bé tenir aquestes defenses. És a dir, crec que hi ha coses sèries en les quals
que puguem empoderar-nos, protestar i tot això als ciutadans, crec que és bo. Ara, és molt incòmode. Aquesta conclusió que vaig arribar amb el pediatre és una conclusió que crec que és interessant per vosaltres, que és que en aquest moment de confusió total en què els metges, mestres, formadors, periodistes, educadors, no tenim ni idea de què hem de fer, en aquest moment de canvi total, això, hi ha algunes certeses. Una, la comunicació ara sí que hi ha, sens dubte, és l'eina més important del món. Jo flipo perquè penso, quina sort que tens. Jo ara amb 18 anys, hòstia, lligaria, és increïble. És a dir, jo als 18 anys no em vaig menjar un rosco, era terrible. Diguem, vivia a hostalets, era supergordo i no tenia moto. O sigui, les pitjors circumstàncies. I només feia que parlar, i és que... Però és que veia passar per allà, vinga, res, eh? Vull dir, va ser una sequera, de veritat, molt... Ho trobo molt injust, fins i tot, no? Ara, jo amb WhatsApp i això, hòstia, clar, un xerrameca com jo, és que lligaria, segur, sí, segur, diguem, és a dir, he nascut 32 anys abans, diguem, no? Ara és el moment, i al revés, eh? I ara el pobre de la moto no ho té més complicat, eh? Perquè el de la moto, que no sabia dir quatre coses, ara per WhatsApp fot la pota, i és a dir, que ara és un moment injust en què el bon comunicador arrasa. I el mal comunicador se la fot. És a dir, en aquests moments els metges que no comuniquen bé, pobres, fan pena. Perquè el poder del metge en aquests moments, el principal poder del metge és comunicar. Més que res, eh? Perquè de fet, jo sóc expert, això em passo el puto dia de la Vall d'Hebron, i la majoria de proves ja van soles, són robots, són cada vegada està tot més automatitzat. És a dir, el metge l'únic que fa és com d'intermediari d'una informació, però té l'ordinador, l'analític, el no sé què, uns protocols, saps? Vull dir, que et comuniquen, mira, com que hem trobat això, ara farem això. Aleshores, han de ser molt bons comunicadors. Per cert, no ho són. Jo sóc president del Club de Fans de les Infermeres en aquests moments, perquè les infermeres, i infermers, però n'hi ha menys, comuniquen bé. És en general, comuniquen bé. Perquè les infermeres ja fa anys que saben que comunicar és molt important. Perquè estan... Però els metges que no et miren, no estan allà mirant l'ordinador, no sé què i tot, jo els tinc un respecte absolut perquè m'estan salvant la vida, eh? Però si em miressin una mica més també estaria més content. I si sabessin parlar millor estaria més content. És a dir, que crec que no comuniquen bé. I crec que en aquests pròxims 10 anys o 15 anys hi ha una batalla molt bèstia, que és la batalla de la comunicació, la batalla de convèncer. És a dir, els periodistes tenim futur? Sí. Segur? No. De què dependrà de si ho fem bé? Com ho farem bé? Comuniquem bé. Els periodistes hem d'agafar i dir, hem de ser humils i hem d'explicar, això ho sabem, això no. Perdó, això que vam dir no és veritat. És a dir, necessitem ser més transparents, més humils i comunicar el que sabem i el que no. El periodista aquest que vivia dels despatxos de conspirar, com s'ha vist ara amb aquestes gravacions, no? Diguem, heu vist bastant com funciona aquest món meravellós i lliure de la premsa independent, no? Que si et passo això, a canvi d'això, tot això, doncs això, això s'està acabant. Dius, home, s'està acabant, però mira, sí, s'està acabant. Per què s'està acabant? Perquè ara ho sabem. Això, d'aquí 10 anys, si ens trobem, s'ha acabat. És impossible, és a dir, ara estem en un moment d'angoixa, o la corrupció, no sé què, però fixeu-vos que les converses que hi ha hagut amb ministres de l'Interior conspiradores els últims 50 anys a Espanya, ja hem sabut aquesta. Que és casualment l'única vegada... No fan res més. Els ministres de l'Interior conspiren des que s'aixequen fins que se'n van a dormir. Conspiren. Tots, els de tot el món, eh? Tots. La feina és... De fet, quan el busquen, el càsting és... Busco un conspirador. És a dir, busco un conspirador. Un tio que es reuneixi amb gent, que negocia amb mafiosos, que no sé què. Encara que hagi de ser bo, eh? Encara que vulguem fer el bé, eh? Diguem, és un conspirador. Aleshores... Ara, perquè estem incòmodes, perquè ara ho sabem. Ara sembla que han robat molta gent, sabem això. I jo dius, això és un motiu per desanimar-te? Per mi és un motiu per animar-me. Ara ho sabem. Penseu que des que ho sabem, d'aquí 10 anys continuarà havent això? No, jo penso que no. Segur, dependrà de nosaltres. És a dir, si apareixen bons periodistes, si apareixen... Doncs això no us interessa, eh? Us interessa com a ciutadans. Anem al vostre. Caldran bons mestres, formadors, si d'aquí 10 anys s'ensenyarà català per adult, i tant. Seguríssim? Seguríssim. Jo no ho sé. Qui ho farà? El que ho sàpiga fer bé. I com ho sabrem? Cada vegada és més fàcil saber com ho fem bé. Perquè cada vegada és més fàcil saber... Cada vegada és més fàcil. Jo faig un article i sé que el llegeixen. Això que deies tu, aquest article... Faig un article i veig que l'endemà l'han llegit 100.000 persones. Ah, ha interessat a 100.000 persones. En faig un altre, ha interessat a 300 persones. Bueno, això no és l'únic que val, eh? Però dius, home, algú té aquest article, que l'hem penjat al mateix lloc, el firma el mateix tio, i aquest ha anat corrent a grups de WhatsApp, i després pot saber per què. És a dir, per tant...
cada vegada sabrem més. Aquest metge és bo, sí. Per què? Perquè quan diu antibiòtic se'l prenen. I aquest és bo? No, perquè diu antibiòtic i no se'l prenen. Aquest mestre és bo per què? Pels coneixements, si els coneixements estan tots a internet. Per què? Perquè explica molt bé els països. Ningú explica millor els països que un videotutorial. Ningú. Ningú. Necessitem mestres? Més que mai, per favor. Més que mai. Què ha de fer un mestre? Comunicar bé. Què ha de fer un mestre? Encomanar ganes d'aprendre. Jo faig formació per mestres. Això. Què heu de fer ara? Oh, estem molt desconcertats. És molt fàcil. És més fàcil que mai. Transmet il·lusió per aprendre. Estima dels alumnes. Això diu el Jaume Cel en aquest llibre recent que he fet, no? D'educar millor. Diu, un mestre ha d'estimar més els alumnes que l'assignatura. Jo conec molts professors i veig professors que s'estimen molt la física però no els alumnes. I que diuen, és que no hi ha dret, és que tinc uns alumnes que són un desastre, no em fan cas... I només de la manera que et parla penses, home, jo no et faria cas. És a dir que... jo no et faria cas. Jo, quan els professors parlen malament dels seus alumnes, jo sospito. És més, jo els convidaria a plegar. És a dir, els diria plegar. Diria plega aquesta tarda, si pot ser, si vols dilluns, però vull dir que en tot cas no podem estar més de 3 dies, perquè tens raó tu, tens raó, perfecte, tens raó tu. Els teus alumnes són imbècils, tens raó, Vale, els odies, doncs plega. Posem algú idiota que se'ls estimi, és a dir, posem un professor que sigui tan burro que els estimi, diguem. És a dir, posem un professor que cregui que pot il·luminar-los, que pot motivar-los, no? Posem algú ingenu, un d'aquests optimistes que no sap de què va el món, que s'aixequi al matí i digui, jo et convenceré. I sabeu què passa? Que quan un professor fa això, quan un mestre fa això, quan un formador fa això, funciona. Funciona. Perquè avui dia pots aprendre l'ukelele sense mestre i tot. És a dir, si tu vols, ja està. Per tant, si jo, els meus fills, quan els interessa una cosa, estic tan content, perquè ja està. Ja aprendran. Jo tinc una desgràcia, que és que el meu fill de 14 anys, ha fet 14 anys aquesta setmana, tenia 13, s'ha fet mag. És una desgràcia, li fa molta vergonya tenir un fill mag, no? És com un nen friki, no? És un nen que... és llest, estem orgullosos d'ell, i ara fa màgia tot el dia. Clar, fa una mica de vergonya, fa espectacles i tot, i jo sóc el seu mànager i acompanyant i tot, i fa una mica de vergonya anar acompanyant un nen que fa amaga cartes i fa cosetes bastant patètiques, no? El que passa és que ho fa bé. Sap greu perquè és el meu fill, però ho fa bé, diguem, I fa un any ens va dir, vull ser mag, i em diu, jo, ja faràs mag, o sigui, i al cap d'un mes ens va dir, us faig un espectacle? Dic, però si no... Vam dir que no, bueno, va anar posant vídeos tutorials, és a dir, no li hem pagat ni un curs de màgia, res, però avui dia és brutal, és a dir, ha après, i per dir, en un any fa espectacles en públic, ha après moltes coses, jo per consolar-me amb la meva dona diem, mira, doncs li donem friqui, mala sort, esperem que s'acabi aviat aquesta tonteria d'anar amagant cartetes, però entremig aquest nen ha après oratòria, fa uns espectacles en públic, en teatres grans, parla bé, fa sortir improvis, ha après memòria, es fa uns guions, jo l'ajudo amb els guions, se'l sap de memòria, té rèplica, si diuen això diré això, no sé què i tot. Ha après molt anglès, però la majoria de vídeos són en anglès, i per tant ve pare, què diu aquí, no sé què, està com motivat, no? I ha après molta història, fa poc vaig entrevistar el Tamarit, li vaig dir que m'acompanyés ell, i es van quedar el Tamarit i ell parlant una hora de màgia, perquè sap tots els mags del món, ha vist els vídeos de tots els mags del món, i jo flipava del que sabia el meu fill. És a dir, mentre jo dormo, ell està mirant vídeos friquis de mags, sap la història de la màgia, i un pot dir, hosti, aquest nen, que a més ens havia sortit més o menys llest, que mal ha guanyat, no? I ara dic, no. Perquè, com que té una motivació, està aprenent història, està aprenent molts països, està aprenent idiomes, mira vídeos de mags txecs, de mags no sé què, subtitulats. Tu, el que aprens anglès a classe, o el que aprens anglès quan t'estan dient el truc en anglès, és tan bèstia que tu dius, endavant. I per tant, ara comencem a dir, bueno, doncs mira, la meva mare està convençuda que ens retirarà tots, fent màgia, la meva mare... ja aneu de patir, viureu tots d'aquest mag, no? I això ja em sembla una condemna, no? És a dir, jo si em dius que... he anat tota la vida amunt i avall amb uns coloms amagats amb una... és a dir, em suïcido, però sí que he comprovat que la passió per voler ser mag, diguem, les ganes de voler ser mag, fa que un nen dels 13 als 14 anys aprengui molt anglès, molta oratòria, molta memòria, per tant, aquest nen penso,
esperem que deixi això aviat, però ja és un tio que s'ha enfrontat a públics com ara, hem estat al camerino, s'ha posat tranquil, ha dit que diré això, diré allò, no sé què tot, jo li corregeixo, dic, mira, aquí com que riuen, sempre que dius això, fes una pausa, deixa que riguin, i l'endemà ho diu, fa la pausa, i dic, hosti, doncs mira, és a dir, té memòria, és a dir, aquest noi té memòria, no sé què, per tant, jo intento consolar-me d'aquestes coses. Si agafes l'ukelele, agafes la màgia i tot, jo els dic als mestres, amb què aconseguiu que estiguin motivats els teus alumnes? Ja està. Ja pots veure, és a dir, ja pots veure, perquè ja hi ha vídeos tutorials. És a dir, ara, clar, això, dir de lo bèstia, però vull dir que jo, i després jo ara torno a un apunt biogràfic. Jo, als 18 anys, a part de no lligar, i als 18 anys passava 100 quilos, llegia poesia tot el dia i no lligava, diguem, no? I no tenia moto. I aleshores, i vaig decidir estudiar filosofia i francès, diguem, no? Que són dues coses amb molt de futur, no? És a dir, el moment que l'anglès dominava, vaig fer la filosofia francès per una cosa molt elemental, l'he explicat moltes vegades, tinc llibres dedicats a ells. El meu professor de filosofia era boníssim. I la meva professora de francès era boníssim. I un professor de filosofia et pot convèncer, jo fins als 14 anys volia ser fuster, com el meu pare, no? Després dels 14 anys vaig dir, realment, no crec, i el meu pare em va convèncer que fes econòmiques, em va dir, si fes econòmiques, seràs el director de l'oficina de la Caixa d'Hostalets, ser director de la Caixa és una feina per tota la vida i molt prestigiada, com s'ha comprovat, diguem. I jo vaig dir que sí. I als 17 anys apareix un professor de filosofia que era brutal, sobretot com a comunicador, és a dir, que ens comença a ensenyar Sartre i no sé què i tot, i jo, també amargat, perquè amb els meus 100 quilos no lligava i tot, ens em refugio en l'existencialisme i no sé què, i em poso a estudiar filosofia, diguem, no? I apareix la Bruna, que és una dona francesa, ensenyant-me francès, i em convenç que el francès era una llengua preciosa, i vinc aquí a Barcelona a viure, a fer filosofia, em poso a l'Institut Francès, i estudio francès, i acabo, tinc el títol de francès, tot francès, i als 20 anys, 21, em trobo amb una carrera que no serveix per res, i amb l'idioma menys de moda del món, per culpa de dos professors apassionats per això. Per tant, a mi això em demostra perquè fins i tot a mi em deien, a mi el meu pare un dia em va trucar i em va dir, és filologia, oi? I diu, no, no, filosofia. I diu, és que m'ha dit un que si és filologia encara trobaràs feina de corrector, que segurament ho he entès malament. Dic, no, digue-li que no és la logia, que no és la vostra, és la sofia, la que no serveix per res segur, diguem, és a dir, la que tens la garantia de no tenir feina, és a dir, que... Aleshores, ara l'any passat vaig publicar un llibre d'entrevistes amb filòsofs fetes en francès. És molt fort, això. És a dir, de cop, quan el director de l'Ara, de cop m'apareixen, em diuen per si vull entrevistar, i alguns en anglès, diguem, i faig entrevistes en francès. Després d'això vaig anar a viure a Nova York, vaig aprendre anglès, etc. Però ja us vull dir un apunt d'això de l'anglès, també. I doncs l'any passat, vaig donar quan la vaig publicar, quan fer entrevistes als millors filòsofs del món i no sé, la veritat són en francès. I a més em diuen, tu vaig fer entrevistes en francès? Hòstia, que bé, els agrada molt. Els francesos no els agrada parlar anglès, són molt francesos, diguem, i a més no en saben gaire. I per tant, les entrevistes dels filòsofs en anglès, clar, un filòsof pensar en anglès ja li costa. I tot em diu, hòstia, ets l'únic periodista que sap fer entrevistes en francès. No trobem gent que sàpiga fer entrevistes. I per tant, en alguns casos soc l'únic que els entrevista. Perquè no hi ha cap periodista de les redaccions que sap, o n'hi ha pocs, que els interessi la filosofia i sàpiguen francès. I de cop entrevisto el Todorov i això em diu, hòstia, que bé, i faig entrevistes llarguíssimes amb gent perquè diuen que bé un tio que pot parlar de filosofia en francès. I jo no ho verbalitzo, això. I després surt un llibre que es diu Entendre el món, i després hi ha el Bauman, l'Estendre, hi ha uns quantes que he fet en anglès i hi ha uns quantes que he fet en francès. I a part de les que surten al llibre, n'he fet moltes, moltes. He fet tots els filòsofs francesos, he anat a París dues vegades i he entrevistat el Comte Sponville, no sé què, tots els filòsofs que a mi m'agraden. I he anat a casa seva, no sé què. I jo surt al llibre i penso, hòstia, als 50 anys no està tan malament saber filosofia i francès, perquè no hi ha cap director de diari, els directors de diari saben fer moltes coses, però no n'hi ha cap que sàpiga filosofia, diguem, no? Perquè tots venen del món de la política i no sé què, no? Jo tampoc en sé, però n'he estudiat i, per tant, bueno, puc fer veure que en sé, no? I que sàpiga francès, llavors penses, home, doncs mira, al final hi ha un punt que aprendre acaba anant bé. És a dir, la conclusió meva és, Josep Maria, professor de filosofia, Bruna, professor de francès, gràcies.
perquè em veu ensenyar a aprendre, em veu ensenyar la passió per aprendre. I als 50 anys he hagut de fer de tot entre mig, he hagut de fer de corresponsal a Nova York, d'esports, he hagut de fer de fotògraf, he hagut d'inventar un diari, he hagut de fer de guionista, etc. Però entre mi hi ha un moment que saber francès i filosofia m'ha servit, i per tant dic gràcies. Un apunt molt breu sobre l'anglès, ja que em vaig parlant de llengües. Vaig a, quan acabo tot això, quan ja sé francès, tinc el títol, dic, hosti, vale, perfecte, no sabés per res. No? I aleshores decidim amb la meva parella anar a Nova York, dic, anem a viure a Nova York, i vaig a Nova York sense saber anglès, a fer de periodista. Et faig 4 cursos aquí, hi havia un moment que era la moda dels nadius, no? La moda dels nadius, que una moda que la trobo molt equivocada per adults que comencen, perquè clar, perquè jo als 22 anys faltava 6 mesos per anar a Nova York i vaig a un curs i ens fan, presenteu-vos, digueu hello, how are you, i dic, sí, escolta'm, jo d'aquí 6 mesos viuré a Nova York, vull dir que això es farà llarg, ja ho entenc, que si hem d'anar entretenint-nos, hello, hello, how are you, dic, però fota'm un xut, dic, i vaig a buscar, dic, un català, sisplau, un català, que em digui els temps verbals o no sé què, saps, un català, que va, va, i després, jo ara encara faig classes d'anglès, faig conversa un dia a la setmana, perquè jo faig moltes entrevistes en anglès i faig algunes conferències en anglès i això, doncs normalment necessito millorar-lo, no? Evidentment, jo crec que a partir de cert nivell és inimaginable que m'ensenyi un català, diguem, perquè jo el que jo necessito, però, per avançar, em va anar de conya un català que diu, va, això, i vídeos, i llavors ja era, vaig començar a buscar pel·lícules i coses, que llavors he vist de comprar una cosa que es diu Speak Up, que venien en una pel·lícula subtitulada en anglès, i amb unes fitxes, i començo allà a fer no sé què, i com vaig aprendre anglès? Jo mirant la tele. És a dir, vaig arribar a Nova York, vaig posar-me a la tele, m'encanta la tele, i em vaig posar a mirar la tele fins que la vaig entendre. I un dia, la meva vida molt important, jo he fet molt, he treballat de guionista d'humor, no?, molts anys, i vaig arribar a Nova York i hi havia el David Letterman, el Jerry, els millors humoristes del món, diguem, no? I em poso a veure'ls cada dia, i no entenia res. L'humor és molt difícil d'entendre, no entenia res. I un dia, de cop, bueno, abri la meva dona i tot, em poso a riure, i plorant de riure, i veia què ha passat, i dic, hosti, boníssim, boníssim, i explico l'acudit, i diu, no és gaire bo, i dic, no, però és que l'he entès, és a dir, és brutal, entendre un acudit d'actualitat política amb americà, per un tio d'Hostalets que havia estat estudiant francès, diguem, és l'hòstia, és una emoció tan gran, dic, he entès un acudit de política americana pronunciat en anglès, saps? Em posava els subtítols per sords, que són subtítols molt, molt incòmodes perquè van tard amb faltes de picatge i tot, però bueno, almenys llavors, ara ja està més, però llavors hi havia aquests subtítols i allà i tot. I us ho dic per què? Perquè jo tinc una cosa bastant clara des de la meva experiència, que si una persona vol aprendre, aprèn. I si no vol aprendre, no aprèn. I això és molt simple, perquè jo ja he vingut experts en altres coses, vull dir que el meu és una visió molt, molt des de la distància, perquè hi ha mil maneres i mil... però dic en general, des de la meva visió global. Si algú vol aprendre, aprendrà, i si no, no. I ara quin problema tenim? Que la feina vostra, jo si fos vosaltres, és convèncer la gent de que han d'aprendre, de la importància d'aprendre, de l'important que és comunicar, de l'important que és saber una llengua. Però no des del punt de vista pràctic. Jo ara he anat a instituts, també. Ara passa una cosa, que ara les carreres no serveixen per res, oficialment. Oh, quina carrera és útil. Dic, no, no serveixen per res. Ara, casualment, la gent que té carreres, les converses amb ells són més interessants. Per tant, ja sí que serveixen. A vegades, de fet, tots, quan busquen cambrers, agafen abans un llicenciat que un no llicenciat. Home, serveix per fer de cambrer? Quina merda, sí, t'hem tocat això. Però és que en aquests moments l'índex d'atur dels no llicenciats és molt més alt que dels llicenciats. Sí, però no de lo seu. Bueno, què és lo seu? A mi si em dius quan estudia filosofia que lo meu seria fer una conferència al Consorci de Normalització Lingüística, no se m'hauria acudit que aquesta seria la meva manera de guanyar-me la vida. És a dir, em pensava que seria director de la Caixa, diguem, no? És a dir, que... ara em sembla interessant, diguem, però... És a dir, què és el seu? No ho sabem. Els meus fills, si tot va bé, el tio vaig llegir, no? Deia abans una persona tenia una feina a la vida, ara som la generació que en tindrem 8, jo en porto 14, de feines, concretament en porto 14, però és per millorar la mitjana de la gent, no? Però, és la mitjana de la meva generació, ja tindrem 8 feines i els nostres fills tindran 8 feines alhora. És a dir, que tal com pinta ara, mal viuran de fer unes classes, unes cosetes, fer de cambrer una estona, no sé què, i viuran
alguns casos viuran a tres països diferents, diem, no? Tindran tres o quatre parelles diferents, fins i tot pot ser que canviïn d'orientació sexual entre ells, és a dir, que el món s'està enriquint i, per tant, això està passant, diguem, està passant, i és normal, diguem, està passant, perquè el món està canviant, no? I, per tant, aquesta persona què necessita? Doncs necessita ment oberta, ganes d'aprendre i eines per aprendre. Aleshores, per concretar, i amb el risc de contradir-me amb coses que heu parlat abans, això, eh? Jo, en aquests moments de canvi, desconfio molt de dues coses. No? Desconfio molt dels gurús, desconfio molt de la gent que diu s'ha de fer així, saps? Abans t'ho deia tu, no? Jo crec que és molt bo fer presentacions en PowerPoint, molt bo, però jo em nego. A mi no m'agrada, és a dir, jo no en sé. Jo no en sé, és a dir, no en sé. I he vist algunes presentacions brillants en PowerPoint. Jo crec que aquesta serada meva en PowerPoint segurament seria una mica millor, però jo no ho sé fer. És a dir, jo necessito que em mireu, necessito mirar-vos, em distrec, saps? Quan em fan una presentació en PowerPoint me'n vaig a les lletres, és a dir, em perdo. I a més, veig un munt de problemes tecnològics, sempre falla, no sé què, tot i m'atabala, saps? I a mi, jo amb això, una època m'ho vaig emportar amb un iPad, les notes, i no hi havia wifi, i vaig posar, s'ha acabat, i vaig dir, la llibreteta i això. Ara, dic això, jo amb això i el meu llavi, i mira, si no hagués anat al micròfon em posaria aquí al mig, i vinga, saps? I dic, però això no és la veritat, és a dir, tu aconselles la gent, no, jo crec que en general una presentació és millor en poc. Ara, si el fas bé, si el fas anar malament, és pitjor, és a dir, si el fas anar malament, és pitjor. Per tant, si vols fer PowerPoint, fes un bon PowerPoint. El PowerPoint ha de dir el mateix que dius allà? No, si diu el mateix, estàs repetint. Ha de ser complementari. Pots posar una foto que il·lustri una frase. Pots recordar la frase que vols que recordi? Sí. Però després pensa, si la poses abans, la llegiran abans. Jo em trobo gent fent conferències que diu i per tant, la conclusió és... I la diuen i fa una hora que està allà posada. I dic, escolti, que sóc idiota, jo. És a dir, vostè... Clar, si jo, que no és el cas, tingués una conclusió per donar-vos d'aquí 10 minuts quan acabi i ja estigués aquí penjada, sóc tonto, és a dir, perquè us estic anunciant, és com si una novel·la comencés, posés a cada, allà gran, gran, a cada pàgina, l'assassí és el majordom, l'assassí és el majordom, i de vagi dient, i estem buscant l'assassí, i al final diuen, l'assassí és el majordom, dius, hosti, sort que m'ho dius, perquè m'ho has dit a cada pàgina tota l'estona. Aleshores, jo crec que... Per fi algú entén una broma que faig, una mica tard, però l'he entès. I alhora, crec que és bo, i ara l'altre dia em deien, desapareixen les classes magistrals, a l'escola desapareixen les classes magistrals, i dic, no, un professor bo, en aquests moments, quan diuen, s'ha acabat un home parlant, una dona parlant una hora, això s'ha acabat, depèn, hi ha gent que pot parlar una hora, i és boníssima, boníssima, i per tant, el que s'ha acabat és la classe magistral, no magistral. És a dir, a la persona, saps? Si un professor no és molt bon comunicador, no té una bona veu, mira a terra i s'està una hora mirant a terra, explicant física, s'ha acabat pels que ja s'hauria d'haver acabat sempre. És a dir, ja no hauria d'haver començat, diguem. Algú ja li hauria d'haver dit, vostè és una persona fantàstica, el que passa és que vostè ensenyar no és el seu. És a dir, vostè no pot motivar 25 alumnes mirant a terra, saps? Per tant, o d'esquena a la pissarra. Però bé, en tot cas, això funcionava. Perquè com que si no aprenies a l'escola, no aprenies enlloc més. I a més, si el profe et suspenia, a casa et feien un clatallot, diguem, funcionava. Diguem, no? És a dir, i ara no funciona això, ara no funciona. I a més, hi ha una confusió de mestres a vegades enfadats, què? Ara tot és motivar, què hem de fer? Pallassos, no sé què, no, no. Motivar, no motivar no és fer, no motivar és motivar. És a dir, jo crec que des de la motivació s'aprèn molt. Molt. Vull dir que el meu fill, aprenent màgia, no s'ha passat bé. Es grava en vídeo, assaja i assaja un truc, es grava en vídeo fins que no es veu el moment que no sé què. És a dir, que s'ha esforçat. És a dir, no dius... O sigui, aprendre el que sigui, fins i tot aprendre a fer de mag, requereix un esforç. Jo, veient la tele en anglès setmanes i setmanes sense entendre els acudits, no m'ho estava passant bé, m'ho estava passant malament. Per tant, a mi que no em diguin, les tècniques de motivació és baixar el nivell. No és baixar el nivell. Jo he acabat fent conferències en anglès, és a dir, que no, jo no he baixat el nivell, faig entrevistes en anglès. Ara, a mi no em motivava, i ja llavors, com que ja tenia 22 anys, no em motivava. Hello, grups de dos, em semblava una pèrdua de temps, és a dir, a mi em semblava una pèrdua de temps.
Però si ara jo em divorcio demà, potser m'apunto a un curs d'anglès per lligar. És a dir, a vegades ja... És a dir que a vegades això va bé per lligar, per conèixer gent, igual que la gent fa macramé o pinta mandales, és a dir, com un refugi d'això està bé. Ara, tècnicament, per aprendre necessites tenir motivació i la comunicació i l'aprenentatge per mi cada vegada seran més personalitzats. Què vol dir? Que necessitarem moltes eines, les que no t'he sentit, les que ensenyaves, moltes eines, i que hi ha gent que anirà molt bé això. I hi haurà gent que no. Saps? Per tant, es complica la vostra feina. És a dir, penso que no hi haurà una manera de motivar. I, a més, i per tant, com es farà? Per mi és fàcil, és dir, primer, cada persona ha de fer el que sàpiga fer millor. Saps? És a dir, tu no saps motivar des de l'arenga, així doncs motiva d'una altra manera. Perquè si no en saps i ho fas, faràs pena, diguem, no? És a dir que... Però al revés, hi ha gent que s'ha motivat, jo ho diu, la figura del professor aquest del Club dels Poetes Muertos, aquest que s'enfila a la taula i tot això, per mi això és patètic, és a dir, és una caricatura, de professor, no cal que s'ho siguin, no, jo he tingut bons professors, tímids, és a dir, que no cal, ara, a vegades és amb la comunicació individual, a vegades és amb un gest de dir-te, a vegades és donant-te coses, o sigui, a vegades és un alumne que tens o que dius... Com que t'agrada molt l'humor, mira't aquests monòlegs, saps? Són en català, saps? Mira't aquesta sèrie, mira't no sé què. Jo, fent l'APM, m'ha escrit molta gent dient he après català gràcies a l'APM. I mira que la meitat és en castellà. Vull dir que... Però en part és per això, perquè hi ha una part que l'entenen i una part que no i tot, no? Però a mi m'ha fet molta il·lusió. Jo tinc centenars de correus, des de la ràdio i tot, que em deien, em va molt bé. Per què? Perquè hi ha una motivació, que és no, ara escolto, clar, saps? És a dir, ara per aprendre català és més fàcil escoltar monòlegs en català que no entrevistes el Puigdemont, diguem, no? És a dir, que... Vull dir, que aleshores, ara tu dius, ja està, doncs ja, va, jo ensenyaré a través de monòlegs. No, perquè hi ha gent que no li agraden els monòlegs. Per tant, un altre hauràs de dir, hosti, tu què ets? T'interessa la ciència? Doncs et buscaré uns documentals del què, qui, com sobre la ciència. És a dir, que, per tant, jo crec que tenim unes eines importantíssimes, unes eines boníssimes, una confusió total i per mi una veritat, no? Que jo crec que us obligarà a vosaltres, no vull allargar-me més, però encara sí, tinc dues o tres coses més a dir-vos, que us obligarà a ser artesans. Jo penso que ara la comunicació t'ho permet molt ser artesans. Per tant, jo, un de vosaltres, que és tècnic, no sé què, de formació, què sap? Arriba a casa i com ho sap si ho ha fet bé o no aquell dia? Si la gent aquella té ganes d'aprendre. Com? Convencent-los de què és útil? Sí, potser hi ha algú que el convenceix que el català li serà útil per treure's unes oposicions. Per tant, a l'altre, perquè potser li has de convèncer que lligarà més. A l'altre, potser l'has de convèncer de lo maco que és aprendre. A l'altre, potser l'has de motivar des de... És a dir, jo crec que hem d'estar més oberts que mai, no? Ara hi ha mestres i professors i això, també molt enfadats amb el WhatsApp, no sé, que és veritat. Però dic, aprofita'l. Fes cursos de com fer el WhatsApp. És un curs de llengua. És urgentíssim. La gent no... És patètic. El WhatsApp ens crea molts problemes. La gent diu coses bèsties allà, que queden escrites, que les pots llegir 10 vegades. No pensa, la gent no pensa abans d'escriure. Escriu malament. Jo estic en un grup de WhatsApp que una mare l'altre dia posa... Perdó, desconnecto el mòbil, l'obro, com ara que l'obriré d'aquí una estona, i tenia 57 missatges. Penso, hòstia, ha passat alguna cosa, no sé què... Sempre tinc nens escampats de viatge, d'acampaments, això, no? I era el grup de WhatsApp pares que una mare havia dit, algú ha vist la jaqueta del Guillem? I 56 deien, jo no, jo no, jo no, jo no. Em vaig contenir perquè jo penso abans d'escriure, vaig estar a punt de dir, no funcionen així els grups, és a dir, el grup no, el que no el troba, que calli. És a dir, que algú ha trobat la jaqueta del Guillem és, jo sí. Perquè entre mig dels 50 que deien jo no, hi havia un que deia, per cert, el partit de bàsquet s'ha anul·lat, i m'hi he perdut la informació, perquè, és a dir, perquè la comunicació eficaç, no? És a dir, la comunicació eficaç és, si aquest grup el tenim per saber a on collons hi ha el partit de bàsquet de dissabte, si algú ha perdut la jaqueta, perfecte. Perfecte, perquè l'ha perdut a l'entrenament, molt bé, la jaqueta. I després som els d'allà que l'hem de trobar. Però no cal dir que no l'has trobat, saps? Perquè això confon molt. És a dir, hi ha gent que realment necessita anar fent missatges perquè se sent així important. Doncs, no sé, que pintin mandales, hi ha alternatives, de veritat. Però no molestar el grup de WhatsApp, aleshores...
us podeu inventar un curs de comunicació eficaç de grup de WhatsApp que servirà per aprendre català. És a dir, que hi ha moltes maneres, perquè per sort vostra tot és comunicació, tot és comunicació. És a dir, la gent en aquests moments és brutal. Si tu compares l'estadística del meu fill de 14 anys, els impactes que té, el que escriu al dia, la gent diu, si avui dia no llegeixen, no sé què. Jo ho he vist, els meus fills grans encara han llegit llibres, el segon, el tercer i el quart no llegeixen llibres. No llegeixen llibres, a mi em sap molt greu, jo soc de la cultura del llibre, però jo estava orgullós que els fills llegien llibres. Els petits no... Ara, tu dius, no llegeixen, llegeixen molt. Llegeixen més, als 14 anys ja he llegit 10 vegades més del que havia llegit als 14 anys. Perquè no fan res més que llegir, és a dir, estan fent missatges al Facebook, s'estan mails per una banda, per l'altra, estan a grups de WhatsApp, no sé què. I això ho hem d'utilitzar, és a dir, ho hem d'utilitzar. I hem d'intentar que llegeixin llibres, però hem de dir, bueno, tinc a favor això. Vol saber coses, no sé què. Jo, el Mac, perquè és el que està en aquesta edat, jo faig coses de deixar-li llibres. Li interessen molt les mates, altres coses d'aquestes i això, i a vegades li porto un llibre, ets un llibre de mates, de no sé què, de problemes matemàtics, i dic, mira, deixa això aquí. Sense molt interès, si és molt interès ja no, eh? Però ha de ser que... He anat a comprar-la i dic, m'han enviat això, va, tu deixa. I l'endemà veig que l'està mirant, dic, bueno, a veure si... És a dir, que ja, vull dir que també el món d'ara és molt més sofisticat, eh? És un món en què l'autoritat està discutida, eh? Per tant, perquè jo dic això, no. En canvi, fer que l'altre s'ho entengui, això, no? Per tant, jo, que us convidava a l'optimisme, el que us volia dir és que els... que per mi, l'educador en aquests moments, el formador, la persona, el dinamitzador, qualsevol de vosaltres, té una oportunitat brutal i un repte alhora, i una urgència, que és, canviar. Canviar. O sigui, quan vaig muntar l'ara, la gent deia... Venia gent i jo li deia... La reunió la farem a les 9 del matí, em deien. No, la reunió es fa a les 11. Dic, no, la farem a les 9 del matí. No, és que es fa a les 11. Dic, sí, sí, ja, però la farem a les 9. Però és que allà d'on vinc ho fèiem a les 11. Dic, va bé. Dic, com us va allà on vens? No, vam tancar. Dic, per cert, vam tancar. Dic, per això ho fem a les 9. I dic, no ho sé si es pot fer a les 9, eh? Potser m'equivoco, però sé quan no s'ha de fer, que és a les 11. És a dir, perquè nosaltres estem obrint, que és el contrari de tancar. És a dir, amb un sol capítol de Barrio Sésamo entens que tancar i obrir són oposats. Per tant, si tu et reunies a les 11, jo no puc obrir, no puc reunir-me a les 11. Penseu que en aquest món absurd hi ha professors explicant malament coses de forma avorrida en una pissarra quan hi ha vídeos tutorials. Hi ha diaris, en aquests moments hi ha molts diaris, l'ara hem intentat no fer-ho, però a vegades també ho fem, però hi ha diaris que ara passa una cosa en directe, gratis, a la web et diuen què ha passat, i l'endemà volen cobrar 1,30 € per dir-te el mateix, exactament el mateix, amb 24 hores de retard. I això vaig... He fet conferències també a Europa, de dir, els diaris no sé què hem de fer, però sé què no hem de fer. Que és com que a la web els diem, ha caigut un avió, demà no pots dir, ahir va caure un avió. Perquè en aquella persona, i es diuen, són diferents, no són diferents. Són els mateixos, perquè hi ha gent que diu, el lector el de Facebook, el de Twitter, el no sé què, hi ha el lector intel·ligent, el que mira no sé què, ara hi ha una confusió també gran amb això del periodisme. Hi ha el lector aquest, el típic que només mira les notícies aquestes de se l'escapa un pezón a Janet Jackson, no sé què, hi ha l'altre que... Aquest, no, són els mateixos. Se l'escapa un pezón a Janet Jackson, té 3 milions de visites perquè ho ha vist tothom, tothom. A Twitter hi ha una dada molt bona i a Facebook, que és això que n'hi diuen el postureo ara, el postureig, perdoneu, que és... que és, tu fas una notícia, això està comprovat amb l'Ara, però amb el Huffington Post, amb mitjans americans grans, tu dius, cada dia moren 3 nens de pobresa al món. Aquesta notícia té 10.000 retuits, 10.000 persones ho han compartit, i té 30 lectures, 30 han clicat. I aquests 9.970, per què ho han compartit? Perquè dic, mira si sóc bona persona, que vull compartir amb tu el dolor que és que cada dia morin... Se l'escapa un pezón a Janet Jackson. 30 retuits. 10.000 ho han vist. 30 i absolutament degenerats que diuen, sí, sí, jo sóc un tio que jo vaig... Jo m'aixeco un pezón cap allà, no? És a dir, que jo cap allà, és a dir, sóc el rei del mugró i aquí no em treuen. No? Ara, 9.970 ho han mirat, són intel·ligents, són filòlegs, són filòlegs, és a dir, que no són depravats, són filòlegs, filòsofs... És... Com diu, calla,
És absurd, perquè de mugrons n'hi ha a tot arreu, en aquests moments. És a dir, tu poses internet mugró i surten, surten molts de totes les talles. Però sempre hi ha el punt, ai, se li ha escapat, no sé per què, encara ens fa gràcia. És a dir, que tu vas a la platja, no, tots són mugrons, però si un se li escapa, diguem, et fa més il·lusió, diguem. I per tant, 9.970 cliquen allà, però evidentment no ho comparteixen. I l'endemà diuen, quina vergonya, hòstia. Lo més vist, on anirem a parar? Lo més vist, o sigui, ahir que UNICEF va publicar les dades, lo més vist, eh? El pezón aquest, que tampoc es veia tant al final, eh? Vull dir que, i que tu dius, doncs sí, doncs això, ara a mi això, hi ha gent que es desespera. Jo ho visc amb alegria, és a dir, perquè jo també he mirat això, saps? És a dir, i no em sento un pervertit perquè miro això, ni em sento molt llest perquè miro no sé què. Ara, el que està clar és que tenim eines per comunicar bé i per cridar l'atenció de la gent i per captar, i tenim un món en què hi ha moltes oportunitats per canviar. Però, evidentment, tenim eines per saber què funciona i què no funciona. Més xarxa que mai, més experiències que mai. No? I per això, vosaltres, sense tenir ni idea de què feu el vostre dia a dia, cosa que em dóna la impunitat de parlar així alegrement, dic, jo crec que, jo si fos vosaltres, revisaria i diria, què faig en el meu dia a dia que sigui exactament igual que fa 12 anys, no? Diem, els que són, la majoria sou tan joves que fa 3 dies, que us hi dediqueu, però si algú fa 12 anys que treballa, què faig que faig exactament igual? Funciona? I si ho canvio? No sé què. Ara, no canviar per canviar, perquè per mi els gurus ens enganyen quan diuen tot s'ha de fer amb no sé què, tot s'ha de fer amb no sé què. No, a mi m'han dit, tot s'ha de fer vídeo. No, la gent continua llegint més que no vídeos. Ara, no fer vídeos és absurd. És a dir, desaprofitar aquesta eina que tu ensenyaves, desaprofitar això, que hi hagi eines com aquestes, desaprofitar-les, és absurd. I dir, tot ho farem això, és absurd. I per això jo crec que el moment és molt complicat. Amb els diaris passa, hi ha gent que a mi m'ha dit, els diaris en paper no tenen sentit. Per desgràcia, tenen sentit. Perquè hi ha molta gent que llegeix. Tot s'ha de fer en vídeo, no és veritat. Hi ha gent que diu, és que això de vídeo és una tonteria, hem de continuar fent paper, no és veritat. Facebook és una pèrdua de temps. No és veritat. El futur és Facebook. No és veritat. Què és veritat? Re, primer. Però segona, què hem de fer de tot? Per desgràcia, un periodista avui és el més semblant a aquell xinès del circ. Jo, el meu pare sempre portava circ i sempre hi havia un pobre xinès que feia patir, que tenia un número de tot de plats que anaven rodant, no? I a l'home no li podien deixar de rodar cap, no? I després anava a la punta i feia rodar, i després també és un que caia, corria, anava corrent, i els feia rodar tots, perquè allò em pensava, quina vida. Doncs jo, dirigint l'Ara, em sentia així, em sentia... La web, les xarxes, no sé què, tal, deixa de dinar amb un conseller, l'altre, no sé què, i penses, hosti, que és una tortura, això, és a dir, algú ha pensat una manera de fer-me la vida impossible. No, en aquests moments incòmodes, feliços, per tant, ara un mestre vas a dir, què he de fer? Dic, segur que no pots només agafar nens de 25 a 25, parlo de l'aula, de l'escola, eh? De 25 a 25, però ara diuen que hem de trencar totes les parets i tot obert. No. Perquè he llegit un gurú que diu que tot obert, no. I la classe magistral, cap, no, depèn. Hi ha un profe bo, hi ha un profe molt bo, no molt bo, molt bo, comunicant, fent classes magistrals, doncs ajunta quatre classes i que faci una classe magistral. I mentre estan els altres tres, agafeu grups dels que tenen altres dificultats i ja tens un professor, has guanyat un professor especial, no sé què. Els hem de portar sempre a teatre? No, però clar que s'has de portar a teatre. Hem de fer activitats? Sí, però dic, jo crec que desconfieu de veritat dels gurús que us diuen qualsevol recepta simple, per favor, l'única cosa que us demano, desconfieu-ne. Que algú us digui, ja està, el futur de l'educació és això, desconfieu-ne. Us està enganyant, eh? És a dir, us està enganyant. A vegades volent, a vegades sense voler. És impossible. O sigui, jo crec que els pròxims 10 anys són uns anys d'anar fent rodar en plats. I per tant, vosaltres, que des del desconeixement, que admeto, de quin tipus d'alumnat teniu, me l'imagino, perquè gent que conec, que es vol treure un nivell, l'altre, no sé què, és a dir, però des del desconeixement absolut de qui sou, on treballeu i això, dic, segur que encara hi ha maneres d'ensenyar de fa 10 anys que funcionen, i de motivar que funcionen, i segur que hi ha coses que no. I a més, com se sap? Depèn. Fins i tot amb l'escola em preocupa quan hi ha una... La nova escola ha de ser així, així, així. Depèn molt del barri. Depèn molt del tipus de nens. I després depèn de cada persona. I després depèn del que tu sàpigues fer. Perquè jo he anat a instituts ara, ajudar-los a treballar temes periodístics per introduir-los a l'aula. I després penso, clar, si vaig a un institut i hi ha un professor molt potent, un, els puc animar a muntar una ràdio i tot això, però si ningú en sap, serà un desastre. Saps? I he anat a escoles que dic, com va això? Teniu, hi ha escoles que tenen tablet. Diu, tenim tablet. I diu, perfecte, perquè la profe de mates, com que no s'aclarés amb la tablet, no hem fet res aquest any. És a dir, penses, doncs, vaya negoci. És a dir, posar una persona que no s'ha fet una tablet a fer mates amb tablet, i els nens diuen, que bé, perquè no hem fet res. Doncs molt malament.
És a dir, primer que aprengui a fer anar la taula, per tant, quan et diuen, tot amb taula, és que és absurd. Ara, dius, es pot avui fer una classe sense utilitzar... Vaig conèixer un professor que em deia, jo faig un... Faig un professor com de ciències, i jo agafo i els dic, la classe amb el món connectat, i després me'n vaig del món connectat, poso una pantalla i dic, mireu, anem a Egipte, ostres, és fosc, quina hora és allà? Ah, aquesta, ostres, anem al Japó, ostres, ara tenen horaris diferents, no sé què, per què? No sé què. Ah, mira, ah, sí, algú sap per què? I acaben explicant el meridià de Greenwich, el que vulguis, però comences explicant-los el per què hem de saber això. L'educació venia de, has de saber això... i després ja sabràs per què et serveix. I ara és al revés, que és molt fàcil. És dir, hola, saps que el Japó ara és una altra hora? Sí. Saps que Amèrica és una altra hora? Sí. No t'interessa per què? Sí, doncs t'ho explico. Però això no cal fer titelles, eh? No cal fer posar-te un nas de ballasso ni enfilar-te a la taula com el Robin Williams, eh? Simplement és, en lloc de dir, avui explicaré el meridià de Greenwich, dir, vosaltres sabeu que hi ha horaris diferents. Saps? Són tècniques purament comunicatives. Purament comunicatives, no? I per això jo crec que el que tindreu més a l'abast aquests pròxims anys a la vostra feina és la capacitat, i per mi la vostra obligació és ser artesans, és entendre que la vostra comunicació acaba quan t'han entès, és a dir, acaba quan aquell alumne vol aprendre, quan trobes les eines i la manera que vulgui aprendre, tenir una mirada més global i més distant, desconfiar de les receptes màgiques, però moure, és a dir, moure, deixar de ser conservador, obligar-te a dir no pot ser, és a dir, no pot ser. Jo tots els col·lectius que parlo metges, infermeres, tothom és conservador. És més, tu li dius un metge avui, el periodisme ha de canviar, home, i tant. Els mestres, és una vergonya, que encara hi hagi 25 alumnes, és una vergonya. Que això és una vergonya. I tu, no, jo igual, en fila, que facin una hora de cua, els hi pot donar receptes, hòstia, dic, és casualitat. Que tothom hagi de canviar i tu no. Vaig fer unes jornades per una ONG molt important a Madrid, per tota Espanya, que era si havien de canviar, és a dir, hi havia gent a l'ONG que deia que havien de canviar. I altra que deia que no. Quan ha canviat la pobresa s'ha globalitzat, està tot arreu, i una ONG que portava anys i anys fent missions aquí i allà. I arribo i a la porta veig que posa una ONG i veig a Madrid que posa "Cambiaremos el mundo". I jo feia 12 hores amb ells tot un dia de dinamització de si havien de canviar. I vaig començar dient, se suspenen les jornades, diguem, perquè si uns tios que volen canviar el mundo, nosotros tenemos que cambiar, dic, pues sí, dic sí. Fins aquí les jornades. Ja podeu anar a casa i canviar. És a dir, no penso aguantar 12 hores discutint, tenemos que canviar, nosotros dic sí, perquè casualment el món és una merda, no funciona res, tenim refugiats, hi ha pobresa més que mai, creix la desigualtat. Sou una ONG que porteu 50 anys, voleu canviar el món? I l'únic que tenim clar tot, és a dir, tenim fàbriques de Bangladesh, nens explotats, creix tenim clar que ha canviat totalment el món, nous problemes, diguem. És a dir, hi ha coses que ja no passen i altres que no passen. Tenim països on érem que han crescut i altres que no hi érem i no sé què, tenim pobresa a casa, no sé què. Per tant, tenim clar que tot el món s'ha de canviar, però nosaltres, de moment, aquest any ens rumiarem si hem de canviar. I el que ve potser començarem a canviar. No conec cap col·lectiu que no li passi això. I per tant, la meva conclusió, la que hauria posat en el PowerPoint, diguem, és canvieu. Canvieu. No sé com, però canvieu. És a dir, si no canvieu, us equivocareu. I si canvieu, potser també. Perquè canviar és arriscat, per això ens costa canviar. I canviar què és? Tot en PowerPoints? No, però utilitzeu PowerPoints, clar. Tot en vídeos? No, però utilitzeu vídeos. Tot amb motivació? No, però motiveu. I com ho sabré? Doncs mirant a la cara. Perquè si tu ets un profe de filosofia i agafes un pobre nano que anava a fer director de la Caixa i es posa a estudiar filosofia, ja ho saps que ho has fet bé, no? És a dir, tens cap dubte que ho has fet bé? Tens la professora de francès, de francès, l'any 83, quan es va declarar la mort del francès, quan era, o sigui, els meus amics ni els hi deia que estudiava francès, era vergonyós. Però també hi ha gent que diu, però tu sí que ets gran que encara saps francès, és a dir, que el francès, si en aquest moment, de veritat, jo de la meva edat no saben francès, és a dir, és la primera, els de 60 saben francès, diguem, però els de 50 no, jo ara, sempre que hi havia una cosa en francès m'ho portaven a mi, vull dir que no sap francès la gent. Doncs si no passarà de francès, agafa, en el moment en què el francès està menys de moda, agafa un tio i el convenç que faci francès, jo crec que arriba a casa i sap que ho ha fet bé. És a dir, que no té cap dubte. Quan un metge dona un antibiòtic i l'altre se'l pren,
I veu que l'altre diu, gràcies, doctor, ja ho sap que l'ha receptat bé. I si l'altre no s'ho pren, l'ha receptat malament. Perquè una altra cosa clara de la comunicació, ara sí que tinc una cosa per acabar, però és que la comunicació s'acaba si t'entenen. I quan t'entenen, ho notes. És a dir, que si no t'entenen, també ho notes. I per tant, la comunicació té per motivació canviar a l'altre. És a dir, si tu, hi ha gent que diu, no, la meva parella li ha dit que tres vegades que el deixo i no ho entén. No li has dit bé. És a dir, no li has dit bé. Jo t'estimo, però clar, hem de parlar. No ho ha entès. És a dir, com s'ha de fer per deixar una... No en tinc ni idea, però depèn. Alguns li pots dir, t'estimo, però això hem de revisar, i ja ho entén. I altres has de fotre la maleta a la porta de l'ascensor. És a dir, com es deixa una persona que ho entengui? I l'ara una vegada un redactor de l'ara va fer una cagada monumental, és dels principals problemes que he tingut a l'ara, la vam posar portada amb un error monumental i l'endemà vaig tenir un dia infernal de demanar disculpes de genolls a tots els afectats per aquella notícia equivocada per culpa d'un tio. I jo, com que estava apagant focs com un bomber amb una manguera, no sé què, li vaig dir al seu director, agafa aquest redactor i mata'l de part meva. És a dir, l'agafes i li expliques lo miserable que és i el mates. I passarem. I a la tarda, més o menys, quan estava tots els focs apagats, em creu amb aquest tio i em diu, com va? I somrient, dic, com va el què? I diu, com va? I dic, perquè ets un cínic, tu, què està passant? I vaig cridar al director, dic, tu li has dit? I jo li he dit. I doncs no ho entens. I vaig cridar al meu despatx, vaig estar una hora amb ell i ho va entendre. Què vaig fer? No vaig parar fins que va entendre que allò era un problema molt greu i vaig dir, avui aquest noi, com a mínim, se'n va dormir en un dia igual de miserable que el meu. És a dir, jo he tingut un dia miserable per culpa del seu error, considero just que ell se'n vagi a dormir igual d'ensorrat en la misèria. No cal més, perquè més que jo no es pot estar, perquè el director és el que ha de demanar, donar la cara, demanar disculpes, és culpa teva, no sé què, tot i cara. I el seu director aquest li va dir, hosti, vigila, mira, home, això és un error. I el tio va dir, sí, bueno, equivocar-se és humà, no sé què. No, equivocar-se és humà, però tu l'has cagat avui, i per tant avui equivocar-se és humà, però el dia que l'has cagat és humà, està molt destrossat. I l'endemà no passa res. I ara me'l trobaria, li faria una abraçada. Hosti, tio, que humà que ets, perquè vas fer, és a dir... Fins i tot no cal que siguis tan humà, perquè amb una mica menys d'humanitat, però jo ho entenc. Però el dia que l'has cagat, jo necessito comunicar-te que l'has cagat. Que per mi és un error d'en part de l'educació, d'avui dia, de l'educació dels pares, que és, sí, però li diré de bones maneres, no, jo crec que no s'ha de cridar, n'estic d'acord. Si el meu fill se salta un semàfor, jo crido molt. Perquè crec que hi ha una eina per dir, aquest home no crida, però avui ha cridat molt. Per tant, alguna cosa has fet que ha motivat això, perquè si no cridem mai, si amb bones paraules li diem, ai, maco, ja saps que el semàfor no, hola, el semàfor no, no sé què, no. Hi ha un moment que tu has de dir, no, tu, el semàfor, no. Per això dic que la comunicació, per mi, és, la comunicació eficaç és quan t'han entès. No? I per acabar, ara, si de veritat us diré que jo crec que una cosa molt important és la comunicació que feu amb vosaltres mateixos. El que us dieu vosaltres al lavabo al matí. Jo a vespre, no? És a dir, tots ens diem les coses importants al lavabo, al mirall, no? I ara aniré a dinar la meva dona i em dirà, què tal, com ha anat el dia, d'on vens? I tinc dues versions. Una dic, no ho sé ben bé, perquè és que a mi em porten l'agenda, m'han convidat allà amb una gent que no sé ben bé què fan, algú del català. He arribat allà, m'han aguantat una hora, els he fotut un rotllo bastant inconnex sobre el món i la comunicació. Crec que pagaran i, per tant, mira, ja està, no? Tampoc està clar, diguem, perquè és per transferència, però, bueno, més o menys, segur que és d'aquí 6 mesos, perquè la Generalitat, però, bueno... I això és bastant el que ha passat. El que passa és que si dic això, jo em desanimo. Soc d'una manera que si dic això, i per què ho has fet? Dic, no ho sé ben bé. I, per tant, jo em dirà, bueno, d'on vens? Dic, hòstia, d'una cosa molt xula, tu, no, saps? Saps que feien una trobada de tot de tècnics, dinamitzadors, de normalització, aquí... Eugés Marc, i que feien unes jornades amb experts tot el dia, i que m'han convidat a mi per tancar, i la que m'ha convidat estava emocionada, m'ha dit que bé, que vingui, se la veia contenta, diem, o comunica molt bé, o tot. I saps que he arribat allà i he parlat una hora i m'han escoltat gairebé tots, i que a més el micro, el meu, ha funcionat, que és probablement l'únic que ha funcionat en tot, vull dir que... I saps que a més,
A tres, crec que els he convençut que el 3% a Catalunya és la comissió il·legal per les obres i el màxim de gent que pots convèncer en una conferència. És a dir, que jo sí, tres persones d'aquí, sortiu convençudes de que ensenyar i motivar a aprendre està bé i que s'ha de canviar i que a més s'ha de fer amb alegria. I jo amb això, bueno, em sento superbé. I a sobre, cobraré d'aquí 6 mesos, que és perfecte, perquè així no m'ho gasto. És a dir, que la Generalitat està al servei de calma, eh? Vull dir, calma, no comencis aquí ara ja aquest vespre, com que has fet una xerrada, apa, no, això ara, tu d'aquí 6 mesos, o 9, però ja diem, en màxim 2017 tu això ho cobres i... Doncs vosaltres igual, vosaltres podeu dir, anem al matí, hosti, quina merda, jo ara vés a saber això, amb les retallades, i el català, si ara tinc Google aprenent català, si ara tot és en anglès, si ara no sé, però si no sé què, si els hi faig llegir el passar el diamant i ningú se m'ho llegeix, podeu fer això, no? I per tant us desanimareu. I en canvi podeu dir, ostres, que bé, tu, tinc feina, tenir feina avui dia és important, tinc una feina d'una cosa que m'agrada, per ser filòleg he trobat feina, que també té mèrit, és a dir, que no és filosofia, però Déu-n'hi-do, és a dir, per tant, ser filòleg i tenir feina amb el tema del català el 2016, doncs és per estar content, és que no és la primitiva, però gairebé, diguem, és una loteria, i a més, doncs hem fet aquestes jornades i ens han donat eines per fer coses, i veiem que hi ha tot un món d'eines per aprendre, i a més, ostres, tinc la sort que m'ha tocat ser formador, dinamitzador, el que sigui, d'un tema com la llengua, en un moment molt interessant, perquè aquest moment és molt interessant. En el moment en què més hi haurà l'educació per adults, que en el cas del català era com d'algunes de les que hi havia, ara serà per sempre, és a dir, per sempre. Tots aprendrem permanentment, estarà ple de tallers, jo faig tallers literaris, no sé què. La gent ara vol aprendre, en general. La gent té unes ganes d'aprendre brutals. És a dir, que, per tant, si tu et dediques, i la gent té ganes de comunicar, i per tant, jo, que em dedico a la comunicació, que m'agrada aprendre, que m'agrada ensenyar, viure en un món en què tot és aprenentatge, comunicació, ensenyament, per mi seria molt estrany que em desanimés. I per això, l'altra cosa que us volia dir, només aquestes dues, una que canvieu i l'altra que us digueu coses boniques, diguem. És a dir, digueu-vos coses boniques al mirall perquè el que ens diem ens ho acabem creient. I si us dieu coses boniques, potser fareu millor la vostra feina, diguem, no? És a dir, us despertareu més animats i amb més ganes de canviar. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Carles. Jo diria que la conclusió és ben bé el títol de la teva xerrada, que és aprendre, ensenyar, aprendre i comunicar amb alegria. Perquè amb alegria segur que serem tots molt més feliços. Obrim un torn de paraules per si algú vol fer alguna pregunta a en Carles o algun comentari o abans de tancar la jornada. De Carles a Carles. Moltes gràcies, Carles, per fer-nos riure tant. Vaig llegir un llibre que diu com ser més graciós al parlar en públic i al final mesurava les xerrades TED més vistes i moltes tenen molt humor i fan riures per minut. Jo no sé si tindré temps perquè no tinc 4 però tinc 2 fills, però m'he plantejat mirar el vídeo de YouTube i comptar quants riures per minut té la xerrada perquè n'hi ha un munt. I això t'ho agraeixo molt. I llavors la pregunta va relacionada amb això. Tu quan tenies 18 anys i eres gras i estudiaves francès i filosofia i no lligaves? O sigui, eres humorista? O sigui, l'humorista es fa? O sigui, tot aquest humor que és un recurs increïble a l'hora d'ensenyar, de presentar, està clar que cadascú és com és i que ningú pot... No podem imitar-te, però... Com s'aprèn? O sigui, com podem introduir elements d'humor encara que hi hagi molta feina darrere? Sí, és... No, ja tinc aquest, no? Home, no, el meu funciona, no toquem res. Sí, és un gran tema aquest. Jo crec que en general te faig amb la comunicació. L'humor és una mica més complicat, però la comunicació... Jo faig formació per metges, per infermeres, en comunicació, per exemple, no? I em diuen, no, per això, clar, hi ha gent que en sap i hi ha gent que no. Jo amb la comunicació tinc clar que no. La comunicació és un ofici i s'aprèn. És a dir, evidentment,
ser un geni, és a dir, igual que ser un virtuós del piano, no sé què, saps? Vull dir que, saps? Dius, jo puc ser el Buenafuente, Alberto Romero? No, diem, no? És a dir, bueno, tu no et conec, eh? Vull dir que un segons qui diria no. Ara, jo puc comunicar bé, sí. És a dir, de fet, comunicar és un acte purament d'empatia, diem, no? És a dir, jo sempre estic dret i miro la gent perquè jo vull anar veient les cares de la gent, per tant requereix estimar-te molt, comunicar bé requereix molt estimar-te molt a la gent. És a dir, jo crec que això m'ho diu el Tamariz, és curiós, el Tamariz em va dir, un bon mag s'estima el públic. I quan hi ha mags que et diuen, ai, el públic no m'entén, no sé què tot, jo això ho he vist, ja he dirigit programes d'humor, he fet guions pel Buenafuente, pel Toni Soler, he estat divàs, jo això mai suportava, quan deien, avui el públic no estava fi, dic, no, tu no estaves fi, és a dir, no ho suporto. L'únic problema amb el públic a vegades és, si el micro no va, és a dir, passa, a vegades, fa poc vaig a una conferència jo, i realment la gent no m'entenia, i els vaig descobrir, bueno, era gent gran, i el micro no anava bé, i eren sords, diguem-hi, per tant, jo notava... Notava unes vibracions de dir, hosti, estàs dient coses que normalment la gent riu i no riu, però com que eren grans, tan grans que no protestaven, hi havia una generació molt, saps, estaven com allà, i jo anava movent-me i després vaig dir, va, vaig fer un xiste, ja, tant és, impossible, i no rei, i vaig dir, passa alguna cosa, i va dir, no se sent, i dic, home, doncs he començat, no, és a dir que... I a vegades ha passat, eh? Hi ha hagut programes de tele, jo he dirigit Malalts de Tele, subdirectora de Malalts de Tele, perdona, programes que he fet, l'APM, quan ho vaig muntar, això, que a vegades dius, ostres, la gent no està rient, i és perquè no ho senten bé, eh? Per tant, ara, exceptuant això, si ho senten i no riuen, tu no estàs fent. Ho sento, jo amb això soc, és a dir, si tu dius la teva parella, et deixo, i et tornes, i està allà, no ho has fet bé, és a dir, no ho has fet bé. I aleshores jo crec que l'empatia és bona. I després jo crec que, per tant, sí que una persona no empàtica difícilment serà un bon comunicador, saps? És a dir, si no ets capaç de posar-te la pell de l'altre, si no ets capaç d'entendre què passa, si no notes... Clar, jo a vegades faig... Per exemple, ara faig conferències per metges i els metges, amb les coses que els dic, s'enfaden. A vegades marxen i tot. I a mi em fot, eh? Però penso, bueno, jo continuo. Però vull dir que t'arriba molt, és a dir, quan tu comuniques, si tu estàs obert, t'arriba molt. A mi, vosaltres, m'ha arribat molta cosa, però molta. És més, per sort meva, ho oblidaré d'aquí una hora, però jo ara tinc cares de gent que penso, els hi ha agradat molt, i tinc cares de gent que penso, em posava encara de dir, el gracioset aquest d'hostalets aquí, és a dir, que hi ha gent aquí, jo diguem, quan, tot i parlar una hora, hi ha gent que m'esteu dient, va, gracioset, calla, no sé què, saps, l'altre. Oh, que bé, un altre que diu, demà canviaré, l'altre que diu, sí, ara canviaré, és a dir, que a mi em van arribant coses, no? Aleshores, jo crec que per comunicar bé necessites ser empàtic. Aleshores, sobre l'humor, jo penso el mateix, tot es pot aprendre. I és molt important, per exemple, jo no sé explicar acudits, quan dius això, eh? Jo, gracioset sempre, més o menys, vull dir, gracioset sempre. Als 18 anys és veritat que em vaig equivocar molt perquè als 18 anys vaig agafar la vena tràgica, és a dir, jo llegia molta poesia sobre el suïcidi, és a dir, que em va agafar una etapa tonta, la filosofia, l'existencialisme, Sartre, la nàusea, Albert Camus, tot, que és veritat que amb 100 quilos agafar una noia i dir-li, i si ens suïcidem, no era, jo entenc, i l'altre deia, anem a donar un vol en moto, i de... jo que encara trobo que jo era interessant, però elles s'anaven a molt de la moto, no? Aleshores, per tant, als 18 anys potser no ho era molt. Ara, en canvi, jo, per exemple, jo he fet de guionista, a mi em va ensenyar a fer guions el Toni Soler, no? Jo vaig ser segon d'ell molts anys, i el Toni Soler és boníssim, el Toni Soler és un geni amb tot, però com a guionista és boníssim. Jo he format a molts guionistes, jo vaig estar 7 anys a l'APM de ràdio, i tant jo... Jo ara, avui, algunes coses que he fet, he utilitzat les tècniques de guionista d'humor. Que jo no tenia els 18 anys, ni els 20. I com els... Ara, jo soc molt autodidacta, jo no he après res, jo no estudio. Jo he estat professor, ara ho vaig deixar pel càncer, però fins al curs, jo he estat professor de periodisme i estudiant filosofia. He estat professor de guió i no he estudiat guió. És a dir, jo tècnicament soc un impostor. És a dir, una persona que ensenya coses que no ha estudiat. I en canvi, crec que no sóc un mal professor de guió, perquè a mi què m'agrada? Jo, per exemple, des que vaig ser de guionista d'humor, abans no, és a dir, jo el 97 vaig començar a fer de guionista d'humor, doncs els 32 anys vaig començar a fer de guionista d'humor, i des que vaig començar a fer de guionista d'humor, que va ser amb Malalts de Tele, amb el Sense Títol, amb no sé què, des de llavors i fins ara,
cada pel·lícula que veig d'humor, jo estic analitzant cada gag, és a dir, per què funciona, per què no, no sé què i tot. Fins i tot jo que sóc un fan del Woody Allen, com que el Woody Allen està gran, ara veig pel·lícules del Woody Allen i penso, Woody, no, aquesta frase no, hòstia, saps? Vull dir que i la meva dona diu, ara, ui, ara tu en saps més que Woody. Dic, bueno, doncs jo crec que sí, és a dir, jo crec que no sóc el Woody Allen, no sé fer pel·lícules com el Woody Allen, però jo veig una pel·lícula i penso, aquesta frase, aquí no, perquè estàs anticipant el gag, perquè sí que hi ha una tècnica, és a dir, hi ha una tècnica. Jo he escrit monòlegs i he sabut quan riuria la gent. Jo aquest monòleg, aquest vídeo que faig, jo ara faig una xerrada per a Catalunya, per a Espanya, per no sé què tot. Jo sé quan riure la gent. No la d'avui, que la d'avui és una conferència per vosaltres, diguem, de coses que tinc al cap i tot això, i per tant no ho sabia quan riuria. Però al meu gust heu rigut massa i tot. És a dir, no massa, vull dir que jo crec que heu rigut al revés, que heu estat molt generosos, jo trobo que no era tan graciós el que feia, no? Però la conferència que faig, aquesta d'Educar, que la faig per tot Espanya, que no sé què, és una conferència que jo me la sé, la canvio una mica, perquè a vegades l'he fet en teatres de 1.500 persones, de no sé què tot, sobretot si són més de 1.000 persones, més de 1.000, que n'he fet moltes vegades, més de 1.000 és un comportament gregari, és a dir, més de 1.000 fan el mateix. I per tant jo, fins i tot, si estic a Saragossa i hi ha 1.500 persones, i estic allà en un teatre i fa calor perquè tinc uns focus i això, a vegades anticipo un gag dels que riuran molt per anar a buscar l'aigua. És a dir, que per tant dic, ai, mira, jo no ho tinc mai escrit, tinc notetes, però dic, ah, i de cop tinc set i veig que l'aigua està allà i em tinc uns focus allà, i de cop dic, ah, els hi diràs això, i el moment que diguis, i el meu fill va dir, això? Estaran rient un minut, i per tant vaig a buscar l'aigua, bec, no sé què, i torno. És a dir, que però això és la primera vegada que em passa, perquè és per culpa d'un vídeo i tot, primera vegada de la vida que faig una mateixa cosa moltes vegades i per tant ara ja tinc l'experiència, diguem, no? A mi m'agrada molt més, sense fer-vos el pilot, això d'avui, m'agrada molt més parlar per una gent, de saps, intentar fer això, i amb això jo vull, els gags que he fet, molts d'ells han sortit aquí, per tant, si ara ell em diu, en faràs 10 com aquesta, saps, per Catalunya, amb el mateix públic, anirem posant de 200 en 200, si volen que existissin unes que... Després jo ara sabria què ha funcionat avui, què no, i tot això, i la pròxima seria més mecànic, diguem, no? Per tant, què vull dir amb això? Hi ha unes tècniques, claríssimament. Hi ha gags que funcionen, és a dir, hi ha un gag que funciona, és a dir, que hi ha acudits que fins i tot un tio molt dolent fa gràcia, és a dir, si l'acudit és boníssim, a no ser que l'expliqui molt malament, fa gràcia. I per això jo crec molt en aprenentatge. A mi em sembla vergonyós que no s'estudiï comunicació a la medicina, perquè la meva filla fa medicina. No els ensenyen comunicació. I jo dic, un estudiant de medicina hauria d'aprendre comunicació. Hauria d'aprendre per què és millor dir aquesta frase que una altra. És a dir, jo trobo imprescindible, perquè els metges fan molt, diuen molt males notícies, molt mal dites, diguem. I jo crec que els mestres també haurien de fer més bona comunicació. Jo, de fet, penso que la selecció de mestres, igual que la selecció de metges, no pot ser que sigui la nota. La carrera de medicina agafen els que tenen 9,7 i els fan estudiar molt. La meva filla no fa res més que estudiar, diguem. I després tenim metges psicòpates, diguem. És a dir, o com a mínim sociòpates, no? És a dir, perquè una persona que dels 18, que arriba als 18 amb la millor nota, i dels 18 als 24 no surt, la meva filla no pot sortir, no pot fer... està tancat en una biblioteca, no sé què, després no li poden dir, sigues molt empàtic, no, si és molt empàtic, s'ha suïcidat, perquè tu no pots estar dels 18 als 24 anys tancat en una biblioteca. És a dir, hi ha una tècnica que és, creem uns metges que han de ser molt llestos, no sé què, i hi ha metges que ho veus, aquest tio és un crac, el que passa és que no pot dir-li a una persona... tens càncer, saps? Perquè és un tio que no té cap empatia, perquè dels 18 als 24 anys ha d'estar lligant i no sé què, està tancat en una biblioteca. I aleshores, doncs amb els mestres igual, jo a mi em sorprèn que a magisteri, primer, no s'ensenyi més comunicació, i segona, que per entrar a magisteri hagis de saber-ne una mica. És a dir, que tu no diguis als 18 anys, i que una persona negadíssima, no li diguis, no pots ser mestre, no pots. No, és a dir, que hi ha gent que és negadíssima, que a més no en sabrà mai. Però és que jo als Estats Units vaig anar a estudiar oratòria als Estats Units, quan vivia als Estats Units, i feien oratòria per professionals que tenien problemes. I hi havia, al meu taller hi havia un advocat, que era un tio que, si havia de parlar en públic,
es posava vermell i sortia d'estar que suava, no sé què, i balbucejava, no sé què. No? I vaig estar 3 mesos amb aquest, tio, i aquest tio cada vegada fèiem exposicions, i cada vegada que havia de parlar, ah, i suava, no sé què, tot. I jo li pensava, et toca aquest advocat i et maten, és a dir, vas, tens pena de mort, és a dir, tu ets un tio que no has fet res, eh? Et toca que et defensi aquest advocat, i jo li volia dir, plega, és a dir, plega, fes d'una altra cosa, perquè tu no pots ser un advocat mai. Mai, perquè si tu et fa por enfrontar-te al públic, fins i tot et sues i tot això, i a més, ets un tio que parlaves amb ell i era intel·ligent, i ja li deies així, que et parla davant d'aquesta gent, i se li bloquejava, dic, com pots defensar-me a mi? Quan l'advocat també és un comunicador, un bon advocat, sobretot a Amèrica hi ha jurats populars, i això, un bon advocat pot aconseguir que un assassí surti lliure. No un bon advocat, perdó, un bon comunicador, eh? Un tio que té capacitat per utilitzar els arguments, per emocionar, per commocionar. I després tu dius, home, és que, què? Si al final no hi ha veritat? Sí que hi ha veritat. Ara, si està ben comunicada, millor. Per això jo crec que la comunicació és practicable. I crec, i acabo, perdó per la resposta llarga, que l'humor és bàsic. És a dir, crec que la ironia ajuda molt. Jo a professors d'institut els dic, utilitza la ironia. Però si no, ara, si no en saps tu, posa'ls un fragment, posa'ls no sé què. És a dir, que l'humor ajuda a motivar, no sé què, clar. I que a més hem de saber fer humor de nosaltres mateixos, de les nostres circumstàncies, de tot. Seguríssim, no? I l'última cosa, hi ha gent que tu te'ls mires i dius, tu mai faràs riure. És a dir, per tant, fes una altra cosa. Pues com si ara digués que compro una Harley Davidson, és a dir, jo mai lligaré, ni ara, jo la moto no és la meva manera de lligar, perquè no sé anar amb moto, no sé què, i per tant, encara que n'aprengués, jo amb una Harley Davidson no sé lligar, perquè fins i tot aquestes noies que els agrada la Harley Davidson segurament no m'agradaran a mi, i a mi m'agrada que els agradi Sartre i tot això, no? Aleshores... Quin impostor. Bueno, total, que la resposta és que sí, però no, diguem, que o sigui, tot es pot millorar, tot es pot aprendre i que no tothom serà el Alberto Romero, però que tothom pot... Jo ara estic treballant amb una persona important que l'estic ajudant a fer... Vol fer un TED, diguem, no? I jo l'estic fent de guionista. I com que és bastant negat, li estic posant vídeos que fan gràcia, saps? És a dir, és una persona que no sap emocionar i no sap fer riure. Estic d'acord amb tu, un bon TED ha de tenir un moment d'emoció i un moment de riure, segur. És a dir, una bona xerrada. Ara aquesta persona és molt llesta, tot això, però no sap emocionar i no sap fer riure. Després jo li estic buscant un vídeo emocionant i un parell de vídeos graciosos. Perquè allò aniria millor. És a dir, si ell parla 20 minuts i en un moment una comparació diu això, m'ha recordat aquest vídeo. I posa un vídeo que la gent riu 2 minuts, la gent riu amb ell, diguem, no? És a dir, riu i ell és allà. No, ho dic en sèrio, eh? Vull dir que riu i riu gràcies a tu, que m'has posat un vídeo d'Alberto Romero, però bueno, i per tant jo el dia que he rigut, he plorat i he pres, vaig a dormir i dic, bueno, hem aprofitat el dia, no? És a dir que hi hem alliberat tensions. Aleshores, per mi és molt important el que us intentava dir, ara quan diuen els TEDs han de ser, els TEDs comença a ser una epidèmia ara, no? De fet ara Telecinco prepara un programa de TEDs, fixa't, i que m'han ofert anar-hi, és a dir que sí, que ara m'aniré a Telecinco a fer TEDs jo, eh? I era un programa de TEDs. Quan els TEDs van a Telecinco, malament, eh? Vull dir que ja és el pas ja de final, eh? Vull dir que perquè els TEDs ara hi ha la moda, tothom ha d'emocionar, tothom ha de... Els TEDs funcionen, hi ha boníssims, excepcionals, però n'hi ha molts ja que són un mateix patró, fins i tot que penses que no és ni ben veritat. Un dia em va passar això, tothom té una experiència traumàtica, els hi canvia la vida, després es torna, és a dir, com un patró. I després, quan els vist 10 vegades, ja dius, prou. Prou, és a dir, aleshores els patrons no funcionen. En canvi, una persona dreta adreçant-se a un públic, explicant coses de veritat, com deies tu en el teu text, personals, que en algun moment emocionin, que en l'altre facin riure i que l'altre passi... Jo un dia, he llegit els articles meus, i un dia, justament quan m'acaben de diagnosticar el càncer, que jo estava bastant destrossat, vaig sortir al carrer i es va fer com una cua de gent per aquí al centre, que va ser el moment del boom del vídeo aquest, no? Que el vídeo porta 1.800 visites, i va fer com una cua de gent que em va dir, hosti, ets el del vídeo, mai havia rigut tant, i l'altre, mai havia rigut tant, no sé què. I es va fer una altra cua a la dreta, i una dona diu, jo vaig fer un article que es deia Petons d'una mare, sobre la meva mare, quan em curava, no sé què, tot, i és un article que vaig fer, el que jo sentia quan la meva mare em curava amb la quimio i la ràdio, i després em para una dona i em diu, ets el cap de vila, ho sento, mai he plorat tant, no? I ve un altre i diu, jo també, mai he plorat tant, no? I vaig arribar a casa i dic, mira, tipe, la gent mai havia rigut tant i mai havia plorat tant. És a dir, que sé fer coses, no? I al final, això té a veure amb el que deia l'article abans, per què el vídeo fa riure?
En part, perquè explico la veritat. Guionada, diguem, però la veritat, tinc quatre fills, passa això. Per què aquest article fa plorar? Perquè explico la veritat. Que tinc un càncer, estic destrossat per la meva mare, em fa petons, i jo em sento com un nen als 50 anys amb la mà. No sé què. I perquè la gent pensa, hosti, jo també m'he sentit així, no? Per això... I per tant tu dius, ja està, doncs jo ara, a pesar d'un article, doncs jo, ja està, faré uns articles de riure i uns de plorar, depèn. Depèn, és a dir, primer pren-ne. I per això et dic, segona, si tu no saps fer riure, busca un acudit i posa l'acudit. Si no has de fer plorar, posa un vídeo que has de plorar. Ara, que és evident que una bona classe, del que sigui, si hi ha emoció i hi ha veritat, funciona, jo no en tinc cap dubte. Aquí hi vaig fer un taller que es diu Escriure la veritat, que arran d'això va sortir aquest article, vaig fer un taller literari que es diu Escriure la veritat, que intentava ensenyar la gent a buscar la seva veritat i explicar-la. No? Evidentment que això funciona. Però la teva veritat també és, la veritat també és dir, jo sóc petós fent riure. Per tant, no intentaré... I en el taller ho vam veure, tu, jo he fet tallers amb moltes persones i a vegades acabes dient-li, tu intenta fer riure perquè et saps. Tu vigila, perquè, és a dir, saps? Però tu, en canvi, hosti, ets molt directe i, per tant, hosti, és a dir, que tots tenim una ànima, diguem, comunicadora. És a dir, qualsevol de vosaltres té una ànima comunicadora. Hi ha gent que la té amb la distància curta, hi ha gent que amb la distància llarga. Per això dic, un bon mestre motivador pot ser un motivador. Un bon mestre no cal que sigui motivador, però potser és tan llest que capta de cada alumne i després aquest tio no ho sembla, però els té tots motivadíssims. Perquè quan surt d'un embun els diu, t'he buscat això. Tu ets aquell, no sé què. A mi em passa, les infermeres, acabo, però em demanen, què ha de comunicar una bona infermera? Depèn. Jo infermeres que adoro, són molt simpàtiques. I altres, gens. Però... s'han après el meu nom, et posen la mà, un dia estàs fatal allà a la quimio i t'agafen i et toquen el braç i et diuen, Carles, va, que és la quarta, te'n queden quatre. I això per tu és super emocionant. Penses, sap el meu nom, sap quantes sessions porto i m'ha tocat. I això és super bèstia, és a dir, quan tu estàs en una sessió de quimio, destrossat, no sé què, tot, que una persona sàpiga, i per tant no ha vingut allà, hola Carles, no sé, és a dir, i en aquell moment si arriba una persona i es posa a fer els pallassos, la mato, és a dir, perquè jo necessitava una mà sobre el meu braç i una complicitat. I hi ha dies que una altra la troba una comunicadora perquè ha vingut i m'ha dit, Carles, no sé, és a dir, per tant, això ho he dit a moltes infermeres, dic, com s'ha tractat els pacients? Depèn del pacient. I del dia. I de l'hora. I de la medicació que porti. I després et diuen, hosti, això és dificilíssim. Sí, o facilíssim. Perquè també és molt fàcil. Ara, has de mirar l'altre. És a dir, a la comunicació sense, només és mirar l'altre i dir... I a vegades fins et vas a posar la mà i penses, m'està dient, no em posis la mà aquí. Per tant, perquè hi ha gent que no vol pietat, diguem, no? És més, jo, hi ha dies que si em posen la mà, penso no. Estic bé, no cal... Hi ha dies que per tant, no és que... N'hi ha uns que has de posar la mà i uns que no. Jo, hi ha dies que necessito que em posin la mà. I hi ha dies que no. Saps? Jo, això m'ho diu el meu psicòleg fa poc, tinc un psicòleg i em va dir, i em passa, diu, hi ha dies que et preguntaran com et trobes i t'emprenyaràs, perquè no vols que et recordin que estàs malalt. I hi ha dies que no et demanaran com et trobes i t'emprenyaràs. Diràs, aquest imbècil no es preocupa per mi. I dic, hosti, això és complicat, i què ha de fer els meus amics? Diu, doncs han de fer equilibris, és a dir, han de mirar la cara i han de pensar, avui aquest posa cara de vull que li digui com et trobes. I com que sóc conegut, em passa, cada dia hi ha algú que em pregunta com em trobo i em fa molta ràbia. I l'endemà em trobo aquella persona i no em pregunta i penso, imbècil. És a dir, estic dient una bestiesa, però fixa't que és bèstia la comunicació. I l'altre diu, hosti, doncs què faig? Doncs espavila, saps? Espavila i entra en el meu cervell i descobreix si avui vull que m'ho preguntis o no. I es pot fer, diguem. Es pot fer. El que passa és que, resumint, tot es pot aprendre. Perdoneu pel rotllo. Fem-ne una i marxem. I marxo, de veritat. Es pot aprendre amb emoció, es pot aprendre. No? Jo penso que sí, i que de fet, si busques l'emoció, notes, si, no, sí que notes. És a dir, si tu vols fer riure i no riuen, veus que tens un problema, diguem, eh? I si vols emocionar i no s'emocionen, alguna cosa ha fallat. De veritat que si hi hagués una segona pregunta, seria molt breu. Hi
ja sí. Anem una mica justos de temps. I si no, me'n vaig, eh? Farem una mica de cloenda, però si algú té alguna pregunta més, mai millor dit.